Bona tarda, benvinguts a l'Institut per aquesta segona jornada sobre el bicentenari de Marx a l'Institut d'Estudis Catalans que organitza la societat filial de l'Institut i que ja vàrem tenir, alguns de vostès hi eren, un primer tast dilluns passat. Que, per cert, com que la política i la sociologia no és el meu camp, jo vaig explicar, pels que no hi eren, que hi havia una cosa que m'interessava molt de Marx, que era la manera com segle i mig abans d'ara, potser una mica més i tot, alguns problemes del medi ambient, del que avui en diem ecologia, ja els va denunciar, sobretot quan afectaven a les seves teories sobre els aspectes polítics, no? Que el capitalisme destruïa els boscos, que els treballadors vivien en un ambient contaminat, insalubre, etc, etc. I vaig dir això, em penso que era el final de la jornada, de la sessió, i no sabia, pel títol no ho vaig deduir, que un dels intervinents va parlar precisament del metabolisme social i amb aquests aspectes ambientals de Marx, de Marx i d'Engels. De manera que avui hauré de fer el mateix, estaré a la primera conferència, però hauré de marxar després, que tinc una altra cosa, em sap greu, perquè pel que veig aquí al programa totes les intervencions són ben interessants. Una vegada més, felicitar la societat, a les societats per aquesta col·laboració i a la secció de filosofia i ciències socials, perquè des del punt de vista del pensament, no només del pensament polític, sinó del pensament tout court, des del punt de vista de la filosofia, Marx, Karl Marx, es mereix que se'l recordi, perquè no només amb aquests aspectes que jo deia ara del medi ambient, sinó amb aspectes molt, molt importants del funcionament de la societat humana, va ser no només un teòric, sinó un pràctic, i per això es va veure obligat a fugir del seu país. En tot cas, qui ha de parlar de Marx és, en primer lloc, el senyor Jordi Berrio, que és el president de la Societat Catalana de Comunicació, i aquí, amb molt de gust, li dono la paraula. Endavant. Començo jo. Bé, bona tarda. La Maria s'ha excusat, sí, però vindrà. Mira, a mi... Soc en Jordi Berrio de la Societat Catalana. Com ha dit el president. El primer que he de dir és que és difícil presentar la figura del doctor Jaume Guillamet i Lloberes. És difícil perquè té una obra molt extensa i, per tant, resumir-la és una tasca. Jo només faré uns trets generals, perquè, per altra banda, és prou coneguda la seva figura. Tots sabem que és doctor en Història Contemporània, catedràtic de Periodisme de la Pompeu Fabra, etc. Membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials i membre de la Societat Catalana de Comunicació, de la qual, anys enrere, en va ser president. Bé, de la seva molt extensa producció, només citaré alguns textos, com La premsa comarcal, Un model català de periodisme comarcal, Història de la premsa, la ràdio i la televisió a Catalunya, 1641-1994, i Història del periodisme, notícies, periodistes i mitjans de comunicació. Com es pot veure, el seu àmbit d'actuació, sobretot, és l'àmbit de la comunicació, especialment l'àmbit del periodisme. I jo, amb unes notes que faré a continuació, faré referència a aquest paper de la història i de la historiografia en les ciències, en el fonament de les ciències i, en aquest cas, en el fonament de la ciència de la comunicació. Bé, ha fet, no tot ha estat recerca, ha fet també periodisme professional, de manera que va ser subdirector del Teleexpress,
si us en recordeu d'aquest diari i de l'Avui. I bé, vocal de la Junta Directiva de l'Associació de la Premsa de Barcelona, etc. etc. Director també de la revista Anals de Periodisme Català. O sigui que l'aspecte pràctic i professional també forma part de la seva activitat, que no és només acadèmica. En Jaume Guillem, el doctor Guillemet, junt amb el doctor Gifreu i Moragues, van crear al seu dia l'Espai Català de Comunicació, que va ser, i jo diria que gràcies gràcies al nostre representat, el doctor Guillemet, que n'ha portat multitud de treballs, s'ha edificat el que, després del franquisme, ha sigut aquest Espai Català de Comunicació, aquest conjunt d'actes i de treballs i d'actuacions pràctiques que configuren aquest important espai de la societat catalana, i que esperem que vagi endavant i que sigui més complet de cara al futur. Bé, com dic, seria molt llarg de parlar del doctor Guillemet, però no vull acaparar molt de temps, però sí que abans de deixar-ho voldria fer unes notes així teòriques. O sigui, em proposo de fer una reflexió breu sobre el paper que ha fet la història en la confecció d'una ciència de la comunicació. Jo diria en la confecció de totes les ciències, però especialment en aquest cas, en aquestes. Entenc la història com a memòria col·lectiva, com el relat d'esdeveniments, els fets i els coneixements que han succeït. Ha de restar ben clar des del principi que la història no és solament una relació del que ha succeït, sinó que també una indicació del sentit en què s'ha mogut la nostra col·lectivitat. Aquesta és una... No tothom hi està d'acord amb això, però aquesta és una posició meva, diríem. Defenso el criteri general que tot aquell que pretén fabricar el futur ha de partir del coneixement del passat per tal de fonamentar l'entesa del present. Ha de quedar clar que no es tracta de restar immersos en la tradició. O sigui, la història és necessària, però la història és necessària no per romandre i quedar immersos, sinó per edificar el present i projectar el futur. Aquesta és la meva visió. Els nostres dies, d'ençà de la comunicació de masses i arribant a les possibilitats que ens ofereix l'univers digital, s'ha originat una veritable revolució que tots en som conscients. Les eines que disposem i les que fem servir han esdevingut un factor important per a la confecció de la nostra cultura. Bé, de forma natural, els treballs històrics, que tot el meu discurs va decantat cap a remarcar-ne la seva importància, no s'han de limitar en el que ha succeït al nostre país, sinó que s'ha de partir de la realitat del nostre entorn cultural. Per això, la recuperació d'un autor tan essencial com Karl Marx em sembla una molt bona notícia, que forma part, de fet, d'un procés que s'ha anat fent aquests darrers anys, des d'un oblit anys enrere a una recuperació últimament. Bé, concloc aquesta petita reflexió afirmant que els estudis històrics sobre periodisme que ha fet el doctor Guillemet constitueixen unes bases necessàries per ordenar la comunicació social en el futur del nostre país. Res més. Bona tarda a tothom.
president de l'Institut, presidents de les societats d'economia i de comunicació. En primer lloc, voldria agrair a la Societat Catalana d'Economia aquesta oportunitat que em dona de parlar de Marx des d'una perspectiva que, més enllà de l'interès particular que té Marx per tots nosaltres, doncs a mi m'és especialment interessant, que és la del Marx periodista. La dimensió periodística de Carles Marx, em permetreu que li franquegi el nom en català, em sembla més fàcil, és poc i mal coneguda. Quan es diu amb raó que el periodisme fou la seva única feina retribuïda i regular que tingué al llarg de la vida, es podria tenir la impressió que aquesta activitat hagués estat només un modus vivendi a l'abast d'un home que visqués sempre precari. Res més lluny de la veritat. El pensador alemany de quin naixement es compleixen enguany dos segles i que és l'esdeveniment que ens reuneix avui en aquesta sala, utilitzar el periodisme com a instrument polític i professional en tres moments, tres circumstàncies i amb tres objectius ben diferents, bé que no fou una activitat continuada ni sempre retribuïda. I ho feu en dues llengües, el seu alemany nadiu i l'anglès d'adopció obligada un cop instal·lat en l'exili definitiu de Londres. La seva obra publicada a la premsa periòdica de mitja dotzena de països, que els estudiosos de Marx estimen en un miler d'articles, ens diuen que fou materialment més extensa que tota la resta de l'obra seva publicada en llibres i opuscles. Marx encarna de manera personal les tres grans tradicions que caracteritzen el desplegament del periodisme al llarg del segle XIX. El periodisme polític, el periodisme ideològic i de propaganda i el periodisme d'informació. Aquestes tres modalitats del periodisme de 800 es despleguen de manera desigual als principals països del continent i dels Estats Units, que n'eren una continuació política i cultural, segons el grau d'implantació o de retard del règim liberal. No és el més avançat el cas de l'actual Alemanya, tot i ser el lloc on l'aparició de la premsa havia tingut una intensitat més gran en el segle XVII, amb la publicació de nombroses gazetes oficials, setmanals i diàries, quan a Espanya, per exemple, no n'hi havia de cap mena, gràcies a aquest gran nombre al fraccionament institucional interior dels antics regnes de Prússia i de l'imperi d'Àustria. El retard notable del règim liberal lligat a la unitat alemanya de 1871 contrasta vivament amb la tradició evolucionista britànica des de la revolució del segle XVII i amb la vivacitat conflictiva dels resultats de la revolució francesa de la fi del XVIII, fins i tot amb l'establiment accidentat del règim liberal a l'Espanya del segle XIX. Diré en català tots els noms dels periòdics de llengües que ens són una mica d'accés difícil, val? No en tots els casos, però en tot cas parlaré de la Gazeta Renana de Colònia i no pas de la Rheinische Zeitung, que si ho hagués de repetir gaire, doncs segur que m'entrebancaria. Doncs bé, la Gazeta Renana de Colònia, dels anys 1842-1843, en quines pàgines comença a destacar com a periodista aquell jove doctor en filosofia de 24 anys, és un dels principals diaris liberals que lluita contra el poder absolut de Frederic Guillem IV, el rei de Prússia, que des de 1815 havia incorporat Renània als seus dominis dins d'una gran confederació germànica de 39 estats. Aquest diari, per situar-nos, podria ser un equivalent en més d'un aspecte del diari barceloní El Vapor i del seu continuador El Constitucional, on destacaren periodistes progressistes com Pere Felip Montlau i Pere Mata. Un diari i altre havien estat inspirats des del poder per promoure una liberalització controlada i l'un i l'altre havien anat força més enllà fins al punt de ser prohibits. Posteriorment, Marx viu sempre a l'exili. Posteriorment, després de l'aventura d'aquest diari, Marx viu sempre a l'exili, primer a París i Brussel·les i més tard a Londres, llevat dels 9 mesos que va tornar a Colònia per promoure per si mateix la
Nova Gazeta Renana, en ocasió de l'onada revolucionària europea de 1848. No hi havia encara parlaments a Berlín, ni a Colònia, ni a Frankfurt, que tindria el primer i per poc temps el 1848, ni tampoc diaris equivalents als que, en règim de llibertat de premsa més o menys limitada, es publiquen a Londres, amb poca limitació, a París, amb alguna, i fins i tot a Madrid i Barcelona, amb una mica més. Ciutats en les quals els diaris estrictament polítics van donant pas als nous gèneres informatius. Estem en un moment que el britànic The Times ha fet mig segle. El francès La Presse ha introduït la publicitat com a forma de finançament que abarateix a la meitat el preu del diari. A Nova York es publiquen els primers diaris populars i aquell mateix any 1842, de la Gazeta Renana, surt el New York Daily Tribune, en endavant diré el Tribune, a seques, que 10 anys més tard ofereix a Marx l'oportunitat de treballar com a periodista professional i ser-ne, per algun temps, un dels seus col·laboradors més valorats i fins i tot més ben pagats. Comencem pel periodisme polític liberal dintre d'aquestes tres facetes de Marx. El jove Marx, que s'incorpora a la Gazeta Renana, és un membre dels joves hegelians, una barreja d'erudit, activista i del que avui en diríem un escriptor freelance. La Gazeta Renana, com he dit, és un diari liberal finançat per membres destacats de la nova burgesia protestant de Colònia que rep el suport inicial del governador prussià davant, per contrarrestar, el monopoli de la conservadora i catòlica Gazeta de Colònia. Quina difusió de 8.500 exemplars la nova gazeta, aquella Gazeta Renana recent nascuda, mai no va arribar a igualar. Com a novetat de l'època, el nou diari de Colònia és editat per una societat per accions, promoguda per un jurista, un banquer i el llibreter i impressor que es va fer càrrec de publicar-lo, i entre els quals circulava un interès destacat pels corrents socialistes i comunistes, naturalment premarxians, no cal dir-ho en aquest cas, però inspirats en els francesos Henri de Saint-Simon i Charles Fourier. Tots ells són partidaris d'establir una monarquia constitucional, com a la Gran Bretanya, França o fins i tot Espanya. Però el diari no dura més de 15 mesos, de gener de 1942 a març de 1843, amb una vida accidentada pels canvis successius de directors. Marx en va ser el tercer director. Des de maig de 1842, tot just amb 5 mesos de publicació d'aquest diari, ja hi ha una discussió, per dir-ho així, entre el governador de Renània, en nom del govern prussià, i els seus alts funcionaris i fins i tot els censors, perquè el governador volia tancar-lo. I els alts funcionaris deien, home, millor que no el tanquem perquè donarà mala imatge, ja es morirà per si mateix. Els preocupava la propagació que feia aquest diari que tenia a Carles Marx, el jove Carles Marx com a director, dels ideals de la Revolució Francesa, així com de les idees antireligioses dels joves hegelians. L'arribada de Marx, però, va comportar un augment de la subscripció de la Gazeta Renana, que havia començat amb 264 exemplars, havia passat a 1.027 i al cap de 9 mesos va arribar a superar els 3.000, que era una mica, estava una mica pel damunt d'allò que en diem el llindar de la rendibilitat. Marx no signava els articles. Ningú no signava els articles a l'època. Era un costum general. Val? Però els biògrafs han pogut analitzar els seus articles i han destacat que tenia un to diferent i personal, que tenia un estil irat, sarcàstic i polèmic, que feia analogies malicioses i divertides i que practicava i que aplicava una visió pràctica de la política, gens idealista i quasi cínica, segons com. Prenent distància dels joves hegelians en aquests anys, i en el context d'aquest diari, Marx adopta un to moderat, mirant de no afegir, entre cometes, la majoria d'homes pràctics i lliurepensadors que havien emprès la tasca difícil de lluitar pas a pas per la llibertat dins dels límits constitucionals. El diari de Marx s'acosta en aquests moments als interessos dels sectors econòmics i municipals i defensa el lliure comerç. Sperber, el seu penúltim biògraf,
autor d'una biografia de l'any 2013, fa notar com sovint uns censors poc cultes se sentien ridiculitzats i humiliats per la dificultat d'interpretar la perillositat dels seus textos. El biògraf més recent, Stedman, un llibre publicat l'any 2018, considera equívoc parlar dels textos de Marx com d'articles periodístics. Diu, perquè són molt llargs i en ocasions duren dues o tres edicions del diari. Això també és propi de l'època, de la primera meitat del segle XIX. L'article periodístic, tal com avui el coneixem, encara no s'havia desplegat ni havia madurat. És possible, diu aquest biògraf, entendre millor els articles de Marx com exercicis successius de filosofia aplicada. No és, per tant, un diari de fàcil lectura per a un públic ampli, fet que potser explica també que la seva subscripció mai fos tan elevada. En un clima de tensió creixent, incloses les pressions del tsar de Rússia, que era cunyat de Frederic Guillem IV, per les crítiques que rebia en el diari, el governador prussià de Renània va decretar el 21 de gener que el diari plegaria el mes d'abril. Això ens sorprèn una mica ara, aquesta suspensió ajornada. En tot cas, hi ha un moviment, hi ha un augment de la venda del diari per un moment de simpatia cap al diari perseguit, hi ha una assemblea general d'accionistes que envien una carta al rei, malgrat això el diari deixa de publicar-se i Marx és expulsat de Colònia. 5 anys més tard hi torna per fundar la Nova Gazeta Renana, després d'un exili passat sobretot a París, durant el qual perfila el seu ideari revolucionari concretat en el Manifest Comunista, que es publica el febrer de 1848 a Brussel·les com a programa de la Lliga dels Comunistes, constituïda l'any abans a Londres. Durant aquests anys, Marx ha intentat sense èxit la publicació, o amb molt poc èxit, la publicació de periòdics d'ideologia i propaganda comunista. Però en la nova versió de la Gazeta Renana, atenció, continua donant prioritat a la Revolució Liberal Democràtica, deixant per una ocasió posterior l'empresa de la Revolució Socialista Proletària. Aquest cop el diari és una empresa personal seva que el dirigeix, segons un dels biògrafs, de forma dictatorial. I el suport que ha continuat rebent a l'exili dels burgesos alemanys ara no és suficient per assegurar-ne la vida. El propi Engels reconeix en un article molt posterior que Marx va exercir una veritable dictadura a la direcció del diari. I deia Engels, la dictadura de Marx era una cosa natural, que ningú no discutia i que tots acceptaven de bon grat. Això ho deia Engels 40 anys més tard en un article amb Marx ja mort, fent ara el càlcul ràpid. I deia Engels, gràcies sobretot a la seva clara visió i a la seva ferma actitud, la Nova Gazeta Renana es va convertir en el periòdic alemany més famós en els anys de revolució. Tot i que Marx hi aporta, atenció, Marx hi aporta com a capital un avançament de l'herència paterna que havia rebut de la mare. I fa diversos viatges de recollida de fons per a altres ciutats, però tot i això, la Nova Gazeta Renana té una existència plena de dificultats. Ara, insisteixo, ara és el director. Director diem nosaltres, això dels directors i dels editors varia segons els països, allà en diuen l'editor en cap. Ara és l'editor, el director té un contracte per 3 anys i un salari molt alt. I a més és un accionista important. Segons un cap de la policia, es permet tota classe i tota mena de difamacions de la nostra Constitució, del nostre rei i dels nostres més alts funcionaris de l'Estat i el seu periòdic cada cop és més llegit. Inspirat en la Revolució Francesa, però el seu públic no és popular com el dels altres diaris, sinó culte. El seu estil continua no sent accessible, sinó per a una burgesia propietària i instruïda. Tampoc no és un diari que tracti de temes locals com 5 anys abans, sinó que ara mostra una vocació d'influència nacional a través de corresponsals i a través de l'aconseguiment de subscriptors.
El diari, com deia, dura gairebé un any amb una suspensió de 12 dies a causa d'una breu insurrecció a finals de setembre. Són uns mesos molt moguts. El darrer número es publica, després de la victòria dels demòcrates a les eleccions del Parlament de Frankfurt, el diari agafa un tom més adreçat al suport dels treballadors revolucionaris, sense canviar el to de redacció, i el desembre-març és jutjat per rebel·lia i resistència davant l'autoritat, i en les seves biografies apareix aquest com un moment de lluïment personal, ja que es va defensar ell mateix. Val? Es va defensar basant-se en l'ordre legal existent i va aconseguir l'absolució del jurat, tot i que això no té molt mèrit, perquè els jurats arreu solien sempre absoldre els acusats durant el segle XIX. En tot cas, el darrer número, el 19 de maig del 1849, és una excepcionalitat hemerogràfica. Surt tot imprès en vermell, o diguem-ho en roig. Surt tot imprès en vermell i amb un clam a favor de l'emancipació de la classe obrera i el pronòstic d'un esclat de terrorisme revolucionari contra el tsar de Rússia que efectivament es produeix alguns anys més tard. Un comentari sobre l'anonimat del periodisme. L'anonimat del periodisme, com he dit abans, és una norma de l'època i Marx li dona molta importància. Marx té textos de reflexió sobre el periodisme. M'hi referiré molt breument, val? Però en té. O bé expressos o bé en textos reflexiona sobre el paper dels seus periòdics, sobretot en aquesta primera època. Per Marx, l'anonimat forma part de l'essència del periodisme, perquè, diu, l'anonimat, és una cita textual traduïda al català per mi a partir del castellà de la versió de la biografia que he llegit, converteix un periòdic de ser una reunió de moltes opinions individuals a ser l'òrgan d'un esperit. Dir, l'anonimat converteix el diari en una veu, que n'inclou moltes d'altres. Fins i tot, diu, fa que se senti més natural i lliure no solament el que escriu o parla, sinó també el públic. I Marx diu una cosa que, per exemple, dirà Walter... ara se me'n va. Després em vindrà la cap... L'autor de l'opinió pública, Walter Lippmann, és aquest. Val. Doncs Walter Lippmann, al començament del 19, defensarà les mateixes idees de Marx, que el periodista ha de ser un investigador. Ha de ser algú que informa dels fets, de l'estat de les coses, els analitza i els converteix en conceptes, conclusions i propostes, alhora que els transforma en sentiments i emocions que el motiven a actuar. Tot això, però, ho diu en el context d'una defensa del periodisme liberal, que és el que practica aquests anys. En un article de 1842 a la Gaseta Renana, ell defensa una concepció del periodisme pròpia de la democràcia liberal, basada en la llibertat de premsa com un dels drets de l'home i del ciutadà establerts en la Revolució Francesa, que és sempre un referent en aquesta època. En un llarg article de la primavera del 42, com deia la premsa lliure és l'ull sempre obert de l'esperit del poble, l'encarnació de la confiança d'un poble en si mateix, el llaç parlant que connecta l'individu amb l'Estat i el món, la cultura feta corpòria que transforma les lluites materials i idealitza la seva ruda forma material. Marx sostenia una funció del periodisme com a guia dels lectors, no pas que els subscriptors fossin qui el guiessin. I només gràcies a la llibertat de premsa podia el periodisme, pot el periodisme, de fet avui també, participar en la transformació de la societat, elevant el nivell cultural i de consciència de la població i contribuint a la formació de l'opinió pública. Això darrer últimament en la pràctica està bastant atacat. El periodisme revolucionari de Marx. En els anys del seu primer exili, de manera simultània al periodisme ideològic i de propaganda, en què comença a perfilar la seva proposta doctrinal, les seves idees sobre el periodisme s'aniran concretant com a instrument per la formació de la consciència revolucionària de la classe treballadora. A partir de la redacció amb Engels de la ideologia alemanya, ja parlen del periodisme com a instrument de lluita de classes. Ja parlen del periodisme vigent com a periodisme de la classe dominant i defensa la necessitat d'una premsa pròpia de les organitzacions obreres i comunistes. I en aquesta línia intenta crear premsa pròpia d'aquestes organitzacions, ja sigui a París o a Brussel·les, bé que sempre pensant
en la seva distribució a Alemanya. Era premsa en alemany, escrita a l'exili, impresa dins i distribuïda, si era possible, a dins. Sens dubte, la llibertat política i de premsa existent a França sota l'anomenada monarquia de juliol de 1830 podia augurar bones perspectives entre els 60.000 alemanys que formaven la colònia estrangera més nombrosa a París, entre la qual hi havia grups importants de la classe obrera exilada, amb la qual Carles Marx entra en contacte. Les noves aventures periodístiques, però, són de curta durada a causa de la persecució exercida pel braç llarg del govern prussià més enllà de la seva frontera i malgrat el suport econòmic que continua rebent dels seus amics de colònia. Els annals franco-alemanys del que és codirector li haurien pogut proporcionar un bon sou anual a part del pagament dels articles, però la fórmula de la societat anònima, que també havia funcionat el primer cop a colònia, no va acabar de trobar inversors. Se'n va publicar un únic número doble al febrer de 1844 que va ser imprès i distribuït des de la ciutat suïssa de Zuric, però 15 exemplars van ser confiscats per la policia a l'entrada a Alemanya. Per tant, feina en va. El mateix 1844 col·labora durant alguns mesos amb un periòdic que traduïm com Endavant, una revista quinzenal, també en alemany, sota la influència d'una societat secreta d'esquerres, que és on coneix Engels, tot i que Engels ja havia col·laborat a la Gazeta Renana. És expulsat de França, primers de 1845, a instàncies del govern de Prússia, juntament amb els editors dels dos periòdics citats. S'instal·la a Brussel·les, capital de Bèlgica, que era una nova monarquia constitucional separada d'Holanda 18 anys abans, el 1830, i arribarà a editar una Gazeta Alemanya de Brussel·les com a resultat d'una intensa activitat política d'estudi que inclou una estada a Manchester i a Londres amb Engels, la fundació de la Lliga dels Comunistes, la creació d'uns comitès de correspondència entre treballadors alemanys, com a primer pas per la Fundació de Periodistes Comunistes, el primer dels quals, com he dit, era la Gazeta Alemanya de Brussel·les, però la seva durada també és curta. Després de la segona experiència del diari de Colònia, l'exili a Londres des d'agost de 1849 li va oferir noves possibilitats dins de l'estabilitat d'una tradició política i periodística liberal que li permetia actuar més lliurement, però el seu pensament seguia a Alemanya. El primer propòsit periodístic era continuar la publicació de la nova Gazeta Renana, tercera vegada, aquest com no pas diària, sinó com una revista d'economia política, que hi ha un canvi substancial, qualitatiu, però també els inversors que troba són pocs i insuficients i de la revista només se'n publiquen 4 números mensuals entre la segona part de 1850 i el primer quart de 1851. Probablement el clima de por estès per Alemanya després del fracàs dels moviments democràtics pot explicar la fallida d'aquesta revista, més teòrica que el diari, quins comptats exemplars s'havien d'imprimir i distribuir amb dificultats des d'Hamburg. Altrament, en aquests anys, Marx s'esforça amb els pocs recursos patrimonials al seu abast a liquidar els deutes pendents del diari de 1848-49 amb una doble finalitat. Primer, protegir la documentació i, amb aquesta documentació, protegir els noms dels que hi van invertir de possibles persecucions governatives. Arribem al periodisme professional, que és la pàgina més inesperada d'aquesta història periodística de Marx. Fins ara estàvem en una evolució política que tenia una explicació i que el portava cap al seu camí ideològic. Ara bé, l'oportunitat d'exercir el periodisme professional com a corresponsal a Europa del més avançat dels diaris de Nova York obre un parèntesi en la seva col·laboració amb els periòdics obrers i comunistes que es reprendrà sobretot després de la constitució de l'AIT, l'Associació Internacional de Treballadors, o Primera Internacional, el 1864, bé que mai no hi va deixar tenir relació. La seva entrada en el periodisme informatiu professional és conseqüència de la coneixença feta a Colònia amb l'enviat del gran diari estatunidenc Tribune a informar dels moviments revolucionaris de 1848. Aquest enviat era Charles Anderson Dana, un any més jove que Marx. Marx acabava de fer-ne 30, això és 1848, altra vegada, que havia estat membre als Estats Units d'un falansteri furierista i que queda, ens diuen els biògrafs, impressionat i fascinat
per la personalitat i les qualitats periodístiques del col·lega alemany. El Tribune havia estat el tercer diari en aparèixer dels primers grans diaris informatius dels Estats Units. Atenció, adreçats a un públic popular gràcies als preus més assequibles que els vigents a Europa, hi ha un estil de notícies directe i popular. Hi ha el New York Sun, hi ha el New York Herald i finalment el Tribune. El Tribune és una mica de, és com una reacció qualitativa als excessos reporterils dels dos anteriors. Val? I el seu editor, Horace Greeley, era conegut com Uncle Horace, l'oncle Horaci. Era un home, diguem-ne, que destacava per una bonomia amb la qual donava suport a totes les bones causes, com veurem. I el Tribune era conegut com The Great Moral Organ, el gran òrgan moral. És el diari, com deia, més socialment avançat dels tres, un reformista sensible al socialisme furierista que combat l'esclavisme, l'alcoholisme i el tabaquisme, que promou el vegetarianisme i els drets de les dones i arriba en aquells anys a més de 200.000 exemplars gràcies a l'extensa cobertura que fa dels moviments revolucionaris europeus. Després d'atendre l'encàrrec que li fa Dana d'una sèrie d'articles sobre les revolucions a Centre Europa i la contrarrevolució posterior a Alemanya, el 1851, articles que en realitat escriu Engels, Marx es fa càrrec l'any següent de la corresponsalia del Tribune a Europa, que mantindrà durant 10 anys. Paral·lelament, escriu també en diferents moments articles d'anàlisi de la situació política i econòmica per 6 diaris més del Regne Unit, Estats Units, Prússia, Àustria, Sud-àfrica. Tots són diaris independents d'empresa que li donen llibertat d'anàlisi i ell es comporta com un periodista professional. Aquests són els anys en els quals pot mostrar més la seva capacitat en aquest sentit. Com a corresponsal, de fet, analista internacional, hi ha constància de que ell es prepara meticulosament els articles amb la lectura dels principals diaris anglesos. Crec que a la British Library hi ha una sala on queda remarcat que allà és on Marx anava a treballar en uns anys determinats. Ell llegeix el Times, llegeix l'òrgan liberal que és Examiner, llegeix l'òrgan de Disraeli, el gran dirigent conservador que és The Press, i llegeix l'òrgan dels cartistes que és The People's Paper, llegeix el seminari Economist que apareix en aquells anys i fins i tot la revista Lancet, mèdica, però llegeix també resums de diaris francesos i alemanys, llengües que coneixia, i resums de selecció de premsa italiana i espanyola. A partir de 1853 escriu 2 articles setmanals, ja escriu en anglès, amb una prosa teutònica, ens diuen que sembla inconfusible. L'estil es marca sempre la llengua d'origen, probablement. A diferència dels primers articles que necessitaven la traducció des de l'alemany per Engels. No anaven, com deia, sempre signats i moltes vegades el diari els posava com a editorials del propi diari. I com que no anaven signats, molt sovint Dana, diguem-ne, hi posava la pluma una mica per ajustar-los a l'orientació del diari. La col·laboració de Marx es situa en 487 articles en 10 anys. S'estima que d'aquests una quarta part van ser obra d'Engels, a part dels propis que va escriure Engels sobre temes militars, que era un aspecte que hi tenia especial interès. Els articles eren enviats per correu en vaixell de vapor molt abans que el cable submarí del telègraf no escurcés la comunicació transatlàntica, cosa que no va passar fins al 1866. De manera que solien passar 2 setmanes entre la data de redacció de l'article i la de la seva publicació. L'èxit de la corresponsalia, que dura 10 anys, fins que la guerra de secessió fa decaure l'interès per la crònica europea i Dana, que era el seu introductor, abandona el Tribune, proporciona a Marx una època de benestar. Ens diu algun dels meus diu, per algun temps passa de ser un pobre exiliat polític a un pare de família de classe mitjana i amb una vida estable. Això és el que diuen. Aquests ingressos elevats, ell tenia un contracte de 200 lliures l'any, que a l'època era una xifra molt important. Aquests ingressos es redueixen a causa de la crisi econòmica de 1857 als Estats Units, que Dana
li complementa parcialment oferint-li col·laboracions per un projecte d'enciclopèdia, feina que Marx trobava més mecànica, clarament avorrida i menys interessant. En els primers anys d'alegria, pels diners guanyats, Marx escriu un dia a Engels. Diu, si tu i jo haguéssim muntat en el moment adequat aquest negoci de corresponsals a Londres, tu no t'estaries a Manchester turmentat per les feines comptables de la fàbrica del teu pare i jo no viuria turmentat pels deutes. Aquesta, però, va tornar a ser la seva realitat a partir de 1861-62. Vaig acabant. Es veu en els articles d'estudi, es veu en els seus articles no només les fonts que consulta, i que cita, a més, ell cita molt bé les fonts, aquest diari d'això, aquell diari d'allò, ho posa en contrast. S'hi veu també l'estudi que fa dels anomenats llibres blaus, que contenen els informes de les comissions d'investigació parlamentàries, així com una altra col·lecció coneguda com Hansard, que conté les transcripcions dels debats generals del Parlament. En ocasions, Carles Marx deixa testimoni personal de les sessions de les cambres dels comuns a les quals ha assistit, així com de manifestacions celebrades a Hyde Park, sempre en el marc d'anàlisis extenses dels temes d'actualitat, intercalades de diatribes iròniques i satíriques. S'ocupa de temes com la guerra de Crimea, és el moment, 1854-1856, els creixents conflictes de l'imperi britànic a Àsia, els problemes de la Índia i les causes i conseqüències de la recessió mundial, però també s'ocupa d'un cas com el de Lady Bulwer Lytton, una senyora que va ser víctima d'un fals diagnòstic de bogeria pel qual va ser tancada en un manicomi. Marx s'ocupa també de casos d'aquest tipus. En uns articles de l'Institut de 1857, per exemple, tracta de la Primera Guerra de la Independència de la Índia i sobre l'ús de la tortura per part de les autoritats. Hi ha també dues sèries d'11 i 9 articles dedicats als fets que ell anomena, del que ell anomena la Revolució Espanyola de l'estiu del 1854, a l'inici del bienni progressista. Un recull incomplet d'aquests articles va ser publicat el 1929 en traducció al castellà d'Andreu Nin. Aquest recull fou ampliat, traduït de nou i presentat el 1960 per Manuel Sagristán, qui en la introducció posa de relleu diversos errors en les dades històriques utilitzades per Marx a distància, però al mateix temps apunta, destaca el valor de la flexibilitat metodològica que utilitza Marx en l'estudi històric del moviment liberal espanyol. És un dels períodes, remarca Sagristán, de la seva màxima dedicació a l'estudi i que coincideix amb els seus treballs preparatoris dels primers textos del Capital, com la crítica de l'economia política. Aquests articles espanyols, i de debò que estic acabant, ja queda poc, estic fent un ús potser massa extens del temps, però acabo aviat. Aquests articles espanyols, així com dos més publicats el 1856 en el final de Viena, són molt il·lustratius de com Marx contrasta les notícies militars oficials amb les versions ben diferents que publiquen els diaris francesos, els belgues o els anglesos. No hi falten articles d'opinió, com una extensa i punyent biografia que recomano, biografia crítica del general Espartero, que apareix a la pàgina editorial del Tribun en els primers dies del bienni i que està reproduït en el llibre Revolució en Espanya, el de Sagristán que he citat, publicat per Ariel, crec que l'any 60. D'aquesta feina, d'aquesta col·laboració de Marx amb el més avançat dels diaris capitalistes, si em permeten la simplificació, en queda constància amb un reconeixement que li fa Dana. Sembla que Marx en algun moment va tenir necessitat de presentar, diguem-ne, algunes certificacions davant les autoritats, i l'editor Dana, en una carta de 1860, fa un reconeixement del valor de la seva col·laboració continuada amb el diari. Ja he dit abans que és un dels col·laboradors més ben considerats i més ben pagats, val? I en tot cas Dana esmenta una única falla possible del seu corresponsal a Londres,
com seria la demostració d'una certa sensibilitat i un to massa alemanys per una publicació estatunidenca. Afegeix, en els temes referits al serisme i al bonapartisme, m'ha semblat, li diu Dana, de vegades que hi havia de part teva un interès excessiu i un excés d'ansietat per l'assumpte de la unitat i la independència d'Alemanya. Ara sí que acabo. Carles Marx representa en si mateix les tres variants principals del periodisme ascendent del segle XIX. Vocacionalment encarna tant el periodisme polític liberal, que tanta importància té per l'abatiment de l'absolutisme en les primeres dècades, com el periodisme revolucionari que promou la propagació de la ideologia comunista i l'organització política dels treballadors per la lluita contra el capitalisme durant la segona meitat de segle. Altrament, la seva col·laboració professional amb un dels principals òrgans de la premsa capitalista il·lustra l'autonomia que pren el gran periodisme informatiu en aquests anys, en la qual Carles Marx pot desplegar una anàlisi de la política i de l'economia mundial a plena satisfacció dels editors sense entrar en contradiccions amb les conviccions pròpies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jaume. No sé si molts d'aquí coneixíem aquesta visió de Marx com a periodista, bueno, com a diversos periodismes, perquè va anar evolucionant, però t'agraeixo força la teva intervenció, la teva ponència. Tenim 10 minuts per si hi ha algun col·loqui. Jo només et volia fer una pregunta. Com que sóc economista, sé restar, i em penso que quan, no ho has dit els anys, però quan Carles Marx va començar a fer periodista, només tenia 24 o 25 anys. La qual... Va néixer el 18 i era l'any 92. Vull dir, en aquest sentit, doncs, vull dir, ja era el que n'hi diuen molt avançat, perquè no era un periodisme, diguem, ni normal, sinó que ja demostrava una certa, el que has dit, de crítica, ironia, etc. Era bastant habitual que a aquesta edat comencessin els periodistes, a l'època. Sí, fins i tot a la meva època i d'alguns companys que hi ha aquí a la sala començàvem a fer de periodistes, però no d'una manera tan destacada, sens dubte. Però no, però esclar, l'esperança de vida era molt més curta i la formació universitària també era molt més curta. I Marx, als 24 anys, comença a fer de periodista i ja feia un any o dos que era doctor en filosofia. Ara els doctors llegeixen la tesi als 28-30 anys. No? Bé, moltes gràcies per l'aclariment. Repeteixo, alguna pregunta o algun comentari? Si és pregunta, feu-la breu, si és comentari... i més lliure, però deixeu una mica de temps. Ah, no, perdó, han demanat la paraula ja. Jacint? Tu primer, Jacint. Ah, doncs li has de passar el micro. Gràcies per la deferència. Jacint Ros? Aquí tens. No, ben curta i concreta. A la premsa a Catalunya, diari o revista, has trobat traduccions d'articles periodístics de Marx? No ho sé, no ho he mirat. No ho sé. El que coneixem d'ella és... Et dono feina per l'any que ve. Gràcies. me l'apunto, eh? Me l'apunto, sí. Se sent, sí? Se sent. Lenin té la idea de que els mitjans de comunicació, els diaris, són organitzadors col·lectius. O sigui, ell realment veu la publicació com un lloc entorn al qual organitzar els nuclis d'obrers i tal. Llavors, jo he cregut entendre que hi ha com una fase molt periodística, Alemanya, la primera, després a Anglaterra hi ha molt periodista contemporani, però entremig, en aquesta fase de París, Bèlgica, parlaves tu que estava molt més relacionat amb els moviments obrers i tal. Tu creus que la idea de Lenin el que fa és seguir, potenciar una idea que tenia Marx de que els mitjans de comunicació a l'entorn de la classe obrera podien ser un instrument d'organització de la lluita?
Efectivament, ell diu això. Ho diu clarament, sí, sí, sí. Ell primer diu que el periodisme és l'òrgan de la classe dominant i que, per tant, la classe dominada s'ha de dotar dels seus propis òrgans. Pels que estiguin interessats, hi ha un llibre que es titula Sobre premsa, periodisme i comunicació, crec que és de Taurus, ara no estic segur, que hi ha una selecció d'articles de Marx i Engels en els quals hi ha pensament sobre periodisme. En tot cas, a la Biblioteca de la Pompeu Fabra hi és aquest llibre, val? Suposo que altres també. Es diu Sobre premsa, periodisme i comunicació social. I aquí hi ha, tu potser coneixes un professor de Madrid que es diu Vicente Romano, és el que fa la traducció, crec que directament de l'alemany, hi ha una introducció millorable, però la selecció és molt interessant i en els textos això que dius és clar, és dir, diu clarament això, diu, sí. Bé, bona tarda. Seguint amb aquest cicle de conferències que s'ha organitzat el pel bicentenari de Karl Marx, doncs la Societat Catalana de Geografia, i vam voler contribuir ja d'entrada, i es va creure que la persona més indicada era la Núria Benach. També n'hi ha d'altres que ho haguessin pogut fer, però la Núria està treballant doncs, des de fa un temps doncs, tota una sèrie de pensadors marxistes en geografia o d'influència marxista en geografia i per això creiem que era la persona adequada. La Núria Benach és professora de Geografia Humana de la Universitat de Barcelona i ha treballat en diferents camps, ha treballat en qüestions de geografia comercial, ha treballat en qüestions de geografia del gènere, de geografia dels espais públics, però sobretot, i ja dic que els últims temps ha dedicat molt esforç al pensament geogràfic i especialment el pensament geogràfic de signe radical, que són els que més o menys estan influïts pel marxisme. Ella, a l'editorial Icària, ha publicat, hi ha una col·lecció molt interessant de geografia crítica, que no tots són geògrafs, hi ha persones que són economistes o arquitectes, etc., o un d'ells també advocat, sobre temes relacionats amb l'espai i la visió que aquests autors tenen de l'espai i de la seva organització. Entre aquests autors, doncs, que ella ha treballat més, si no m'equivoco, que em corregeixi, hi ha el William Bunge, amb la seva geografia doncs, de les excursions que va practicar per Chicago, i hi ha llavors la Dorin Massey, aquest fet amb la Bel Albet. Ha treballat també el tema amb Soya, l'Eduard Soya, que aquest també està fet amb la Bel, i si no recordo malament, el Richard Pitt. I últimament està treballant doncs, sobretot el Harvey, que és el pensador poder més important per passar de concepcions marxistes a les concepcions de l'anàlisi de l'espai. I Núria, et passo la paraula, que ets tu qui en saps. Això. Ara, eh? Ara sí. Bé, estava simplement donant les gràcies per, no sé, per haver-me convidat a fer en aquesta xerrada, en aquesta sessió. Us haig de dir que felicito aquesta iniciativa de reunir diverses disciplines socials per parlar de Marx. Crec que és realment molt, molt enriquidor. És molt bona idea de parlar de Marx, tenim l'excusa perquè és el bicentenari, però fer-ho des de diverses disciplines socials crec que ha estat una molt bona idea. I pel que a mi fa, doncs a mi em complau molt tenir aquesta oportunitat de parlar de geografia en una sessió, diguem-ne, conjunta, de fer-ho com a membre de la Societat Catalana de Geografia i en especial doncs, em complau avui poder parlar de Marx des de la geografia. Estava sentint el Jaume Guillamet, que m'ha precedit, i clar, m'ha fet una mica d'enveja, perquè Marx era periodista, però geògraf no n'era gaire, diguéssim. No? La vinculació de Marx amb la geografia, estirar la geografia que hi ha en l'obra de Marx, ha estat una feina que s'ha hagut de fer després. I això vol dir que la meva xerrada anirà en un sentit, amb un to i amb una pretensió, diguéssim, una mica diferent de la xerrada anterior.
Estava pensant, mentre sentia parlar en Jaume, i pensava, ostres, mira, Marx era periodista, que bé. I nosaltres no tenim un Marx geògraf. I ara que el Josep Oliveres feia menció de coses que jo he fet, pensava en un geògraf de... un geògraf molt eixerit i bastant eixelebrat de començaments dels anys 70, aquella ciutat, perquè jo he estat treballant, que es deia William Bunge. Aquest, una mica així sorneguerament, se'n lamentava, no?, d'això de que, ostres, Marx no es dedicava. Diu, si almenys hagués fet un mapa de la lluita de classes, doncs ja tindríem alguna cosa d'on partir, no? Però era una mica una broma, però mira, m'has fet pensar tu. Bé, en tot cas, el que tenia previst de començar, ara sí, jo volia començar aquesta xerrada i pensant en que l'audiència, els que esteu aquí, doncs no seríeu majorment geògrafs. Volia començar amb una petita nota, molt breu, a propòsit de la geografia i del que fem els geògrafs i geògrafes. Podria dir que la geografia estudia les relacions socials en l'espai, però també, i això és important de remarcar-ho, també estudia com l'espai incideix en les relacions socials, econòmiques, etc. És a dir, el que vull dir, que l'espai no és un escenari passiu on passen les coses, sinó que, com veurem al llarg d'aquesta explicació, l'espai és una dimensió que influeix decisivament en l'organització social. De manera que, almenys en la visió de l'espai que defensem molts geògrafs, l'espai i la societat estan íntimament lligats i es constitueixen mútuament. Vull dir que no es podria estudiar una cosa sense estudiar-ne l'altra, almenys jo penso que no podem estudiar una cosa sense estudiar-ne l'altra. Això també implica, de pas, una visió de l'espai que no es pot deslligar del temps. És ben cert que existeix una visió de l'espai que el contempla com a estàtic, un espai que es pot mesurar, que es pot dibuixar, que es pot descriure, podem fer mapes, podem descriure tots els elements en un moment donat. Però també hi ha una visió de l'espai, que tal vegada potser sigui més útil i propera a la realitat, a mi així m'ho sembla, en la que l'espai està sempre en moviment, està en moviment continu, està en construcció constant. És una visió de l'espai que precisament obre la possibilitat de la seva transformació. Per tant, estaríem parlant d'un espai-temps, amb una sola paraula, indissociables. I m'ha semblat important fer aquesta nota prèvia, per parlar de geografia i de Marx, o de geografia marxista, si voleu, perquè sense possibilitat de transformació, sense un espai-temps, així, amb una sola paraula, com deia, aquesta geografia marxista seria impossible, seria un sense sentit, seria una contradicció en els termes. Jo parlo, faig a fer un parèntesi curtet també, jo parlo des de la geografia humana, però si veieu en el títol de la meva xerrada no l'hi he posat Marx i la geografia. I ho he fet expressament perquè jo no hi crec massa, amb les divisions disciplinars. Jo crec que fan més mal que bé, són totalment artificials i l'estudi dels fenòmens socials així ho demostra. Ens ho mirem des de diferents perspectives, però potser hi guanyaríem si ens ho miréssim més, una mica més tots plegats. Ja no hi crec en aquestes separacions artificials entre disciplines socials, tampoc hi hauria de creure en divisions dins de cada disciplina, no? Estic de geografia humana. Geografia humana. I encara menys, perquè tot això, pensant aquests dies en això de Marx i la geografia i tal, pensava en un... encara per desdir-me més de dir-ne això de la geografia humana i deixar-ho simplement en geografia, pensava en un geògraf físic, un geomorfòleg és aquell que estudia les formes del relleu, no? Un geomorfòleg francès dels anys 50, que tu, Josep, te'n recordes, del Tricard, que a més als anys 50, com molts dels geògrafs francesos d'aquella època, doncs eren militants del Partit Comunista i tota aquesta història, i el Tricard va escriure un article curtet, que es deia, en aquells anys 50, deia per què la geomorfologia ha de ser marxista. Ah, carai, tu, el Tricard. I ho argumentava bé.
perquè, òbviament, les formes de relleu incideixen en les actuacions humanes, en l'ordenació del territori, en el planejament, i com que hi ha moltes maneres de fer-ho, segons com ho fem, doncs afavorirà amb uns, afavorirà amb uns altres, etc. Bé, dic tot això per justificar que, encara que parlo des de la geografia humana, de fet, vull parlar més en termes generals de geografia i oblidar-me de divisions disciplinars, intradisciplinars, tot això. Bé, i voldria començar dient, doncs, dient que la influència de Marx i l'adopció de perspectives que en podem dir marxistes en geografia humana, en geografia, com amb la majoria de ciències socials durant els mateixos anys, ha estat molt àmplia, des de fa ja moltes dècades, de manera bastant intensa, amb alguna crisi intermitja, de la que ara parlaré. Però el que és més important, i d'això és del que vull parlar, de fet, és de com la geografia ha influït, de la seva banda, en la teoria marxista. Com ha aportat, com ha volgut aportar coses que en Marx doncs no hi eren, o com a mínim no hi eren gaire explícites. Deia que com la major part de ciències socials, la geografia va viure un moment molt important, un moment de creixement, d'arrencada i de creixement molt important als anys 70, sobretot amb l'impuls de la geografia angloamericana, com va passar també amb d'altres disciplines, no perquè s'inventés res llavors, sinó bueno, perquè li van donar com més ressò. I els anys 70 van ser realment un autèntic punt d'inflexió en l'evolució d'aquesta geografia o d'aquesta geografia humana radical, crítica. Diguem-ne que la voluntat d'aprofundir en aquesta perspectiva molt inspirada i molt basada en l'economia política, en l'economia política radical, va dominar una part important del pensament geogràfic durant els anys 70 i també dels 80, perquè proporcionava algunes claus que no es trobaven en d'altres teories. Proporcionava claus per entendre les desigualtats, però remarco, no només les desigualtats socials, sinó també les desigualtats espacials, les desigualtats geogràfiques. I aquest treball dels anys 70 i una mica els 80 va deixar una empremta, va deixar uns conceptes i va deixar una teoria que dura fins avui. Tot i que, fins avui, des dels 70 fins avui, que han passat uns quants anys, malgrat les modes, malgrat les crítiques, sobretot en aquells anys fluixos pel pensament marxista, no? Van ser uns anys molt delicats pel marxisme en les ciències socials, finals dels anys 80, començaments del 90, aquells anys de l'ascens d'un neoliberalisme econòmic i amb les seves polítiques que el reforçaven, un neoliberalisme cada cop més desenfrenat. Uns anys en què, com s'ha dit, uns anys en què les ciències socials van renunciar al marxisme justament quan més falta feia. Tot i així, amb tot això que ha passat, la teoria, diguem-ne, marxista continua sent un eix central en la geografia humana crítica que fem avui. Es diu sovint, i ara amb aquest any del bicentenari que es fan tants actes, i ho he sentit fa una estona també, sembla que en els últims anys, de cop, Marx se'n parla molt més que se n'havia parlat doncs, del que es parlava molts anys enrere, se li dona més crèdit, se li busca més la inspiració, es fa un esforç per recuperar d'una manera aplicable idees i conceptes que venen del mateix Marx. Però jo pensava en aquesta idea que repetim i tal, però pensava, és que no fa tants anys d'això, la veritat. Fa una mica de... Espanta una mica pensar tot el que ha passat i com ara estem recuperant Marx, però fa poc. Jo me recordava tot això, recordava que un dia passejant per aquí, a la llibreria aquesta, com es diu, la Laie, no? la del Centre de Cultura Contemporània, fent temps a la llibreria, havíem exposat el llibre del Terry Eagleton, que és un teòric marxista, i un llibre que acabava de publicar que es titulava Per què Marx tenia raó? I vaig pensar, carai, Terry Eagleton, mira, tu no s'està de res, no? Diu, va fort, ala, venga. Era l'any 2011, i jo, que estic amb aquests temes, em va sorprendre de com algú tenia com l'atreviment, perquè veníem d'una època en què
Bé, què vaig a fer avui? El que em proposo avui no és parlar tant de la història, que ja m'agradaria, però és una altra qüestió i no crec que sigui de l'interès dels que heu vingut aquí, de la història del pensament geogràfic, tot això, sinó el que he pensat de fer avui és presentar una part del treball teòric, només una part, òbviament, dels geògrafs a partir de Marx. I he pensat de fer-ho fonamentalment a partir de les obres de David Harvey, que, com deia en Josep Oliveres fa un moment, és, sens dubte, un dels geògrafs més coneguts i reconeguts dins i fora de la geografia. Crec que és prou conegut, però diré alguna cosa igualment. David Harvey, que va néixer cap als anys 30 i tants, per tant, avui doncs, ja és una persona d'una certa edat, va néixer a Anglaterra, però ha fet pràcticament tota la seva trajectòria transcorregut als Estats Units, on va anar a parar doncs, a finals dels anys 60, com molts geògrafs britànics, com molts científics socials britànics que van anar a parar a diferents universitats nord-americanes. I segurament per l'ambient que es respirava als Estats Units, a l'entorn on ell va anar a parar, que era Baltimore, la Universitat Johns Hopkins, que no era especialment bona ni continua sense ser-ho especialment bona en geografia, i les seves especialitats són les altres, però bueno, ell va anar a parar allà i va desenvolupar una part de la seva carrera allà, després amb algunes interrupcions, i finalment, ara mateix, doncs està a la City University of New York, amb un departament que ni tan sols és de geografia, és d'antropologia, però bé, on troba allò acomodo on pot, i allà doncs, la veritat és que li va bé. De tot això perquè el Harvey, als anys 60, era un geògraf que no era marxista, de fet no havia llegit mai Marx, ell diu, jo vaig començar a llegir Marx quan ja tenia 35 anys, no havia llegit mai Marx. I feia un altre tipus de geografia, feia un tipus de geografia que en diem neopositivista, que bueno, la geografia que es feia en l'època, que es basava doncs, en la construcció de teories, de models, amb una noció d'espai més abstracta, més històrica, etc. I li anava bé i va fer alguna obra d'importància i es va fer un nom precisament amb aquest tipus de geografia. I segurament doncs, pel seu canvi, per la seva dislocació geogràfica o perquè això, pels temps que corrien o perquè la ciutat que va anar a petar, que era Baltimore, doncs tenia molts problemes socials, de segregació racial i de tot. El cas és que, bueno, o perquè tenia alumnes que així li van demanar, que també pot ser, i també em sembla que va ser el cas, va començar a treballar Marx i va produir una primera obra a l'any 1973, i la cito només de passada, però és com, en geografia és com un punt d'inflexió. Sense aquesta obra sembla que no podem explicar res. L'any 73 va publicar un llibre que no era obertament marxista, era una obra una mica exploratòria, que la va titular Social Justice and the City, és a dir, la ciutat i la justícia espacial, i que es va traduir al castellà, i encara està traduïda al castellà amb un títol diferent, que es diu Urbanismo y desigualdad social. Bé. Dic això perquè una part important de l'obra de Harvey ha estat intentar explicar l'urbanització capitalista, quina és la dinàmica de l'urbanització sota el capitalisme. Però en el camí d'intentar explicar això, doncs es va trobar que Marx li servia, però havia d'estudiar Marx, perquè Marx hi havia claus, però no hi eren totes. I això és del que parlaré avui una mica, de la lectura que David Harvey ha fet de Marx i com, d'alguna manera, ha estirat algunes idees per crear alguns altres conceptes que serveixen per vincular, com deia al començament, vincular millor Marx i la geografia, o Marx i el paper de l'espai en el capitalisme. Haig de dir, encara que avui parlaré sobretot de Harvey, s'ha de dir que afortunadament hi ha més geografia marxista més enllà de David Harvey. No és l'únic geògraf marxista ni de bon tros. Potser és dels més coneguts i sens dubte ha tingut un paper molt, molt rellevant i molt influent. Si he decidit de centrar-me avui, a part dels seus propis mèrits, faltaria més, ha estat també perquè la idea inicial d'aquesta xerrada
em sembla, o almenys així m'ho sembla, va venir precisament perquè, com explicava el Josep Oliveres fa un moment, dins d'aquesta col·lecció que ell ha esmentat, que es diu Espacios Críticos, i que dediquem a, això, no? A aprofundir en l'especialitat, especialitat de la vida social des d'aquesta perspectiva crítica, doncs amb el meu col·lega, que treballem sobretot amb aquesta obra, amb aquesta col·lecció, l'Abel Albet, doncs estem preparant un llibre sobre David Harvey que ben aviat sortirà publicat, espero. Llavors, bueno, em va semblar tot plegat, em va semblar que avui el que havia de parlar doncs, és de David Harvey. I començo per assenyalar, en primer lloc, perquè és molt important. Perdó? No. Començo assenyalant la rellevància, la importància de tenir una perspectiva geogràfica per fer aplicables els conceptes i les propostes teòriques de Marx. El mateix David Harvey, que estic anomenant, escrivia l'any 84, ja fa temps, escrivia l'any 84 el següent. Deia, la geografia és massa important per deixar-la en mans dels geògrafs, però afegia, i per la mateixa raó, és massa important per deixar-la als generals, als polítics i als executius de les grans companyies. En aquesta cita, en aquesta frase, que és molt famosa, Harvey s'estava referint, en primer lloc, a la dimensió espacial, a la centralitat de la dimensió espacial de l'organització i la dinàmica del capitalisme. I alhora, entenc jo, s'estava referint a la necessària perspectiva geogràfica per a comprendre'l. Diu el mateix Harvey, ho ha dit molt més tard, quan reflexionant, ara que ja és una persona gran, un acadèmic que ha fet molts llibres, ha fet tota la seva carrera, però que encara continua produint i a bon ritme, diu el mateix Harvey, reflexionant sobre la seva carrera, sobre la seva trajectòria, reflexionant sobre els inicis de la seva carrera acadèmica, diu que des que es va començar a interessar per Marx, a principis dels anys 70, li va semblar de seguida que una part de la seva missió, una part important del que havia de servir allò que ell feia, era ajudar els marxistes a ser millors geògrafs. No sé si ho diu, però jo penso que estava pensant en els economistes, precisament. Ajudar els economistes, també, els economistes marxistes a ser millors geògrafs. El problema, afegeix Harvey, és que quan es consideren, quan s'introdueixen els conceptes d'espai, del lloc, amb totes les seves conseqüències, amb tota la seva profunditat, algunes proposicions centrals assentades de la teoria social comencen a trontollar, comencen a bellugar coses i per això, mira tu, doncs, prescindim-ne, deixem-ho estar, deixem-lo a part, és a dir, que ho diu el Harvey, l'espai, considerar l'espai, crea de vegades problemes incòmodos, coses que són difícils d'explicar i de solucionar. L'espai és complicat d'integrar en les teories existents. S'ha de dir que almenys així s'explica que des de finals dels anys 80 i els anys 90 ha hagut un fort impuls per, des de la teoria social en general per introduir conceptes especials dins la teoria especial. Es parla fins i tot d'un gir especial de les ciències socials on algunes disciplines doncs, veuen la rellevància d'aportar aquesta dimensió la capacitat explicativa d'aquesta dimensió. Bé, però tornem a Harvey. Deia que des dels anys 70, quan ell era això, encara estava a punt de començar a llegir Marx, però encara no ho havia fet, era un gran nom de la geografia neopositivista, això de la teorització de models i tal. Per això el van contractar a una universitat molt famosa, aquesta, la Johns Hopkins. Però des de llavors, des de que va començar a llegir Marx, ell amb els seus estudiants, amb els seus cercles, no ha parat. No ha parat d'estudiar i d'ensenyar a Marx. Tant des del punt de vista teòric, entendre Marx, sempre diu això, no? Pues, bueno, sempre va començar amb els seus estudiants, ningú havia llegit Marx, però van sentir la necessitat d'estudiar-lo i van dir, bueno, Capital, volumen 1, pàgina 1, venga. No? I així van anar fent. I així ho ha anat fent doncs, tots aquests quasi 50 anys que han passat, anys darrere any, amb generacions d'estudiants, i cada cop aprofundint més i trobant-hi
més coses. Però dic, ho ha fet estudiant Marx des del punt de vista teòric, aprofundint en la pròpia obra de Marx, però també buscant claus, claus per interpretar la dinàmica i les formes del capitalisme actual. També, i molt especial, dels processos d'urbanització, que en són un dels fets més rellevants i que més expliquen de les formes del capitalisme actual. I fent això, amb aquesta feina d'anar llegint Marx, venga, chicos, vamos a leer Marx otra vez, els escrits de Marx, que ell avui almenys insisteix que són apassionants, que el Capital és com una novel·la de riquesa, de referents i tot això, almenys així ens intenta convèncer que fem com ell, que en llegim les vegades que siguin necessàries, però ell en els escrits de Marx hi va trobar uns quants comentaris més o menys deslligats sobre la geografia del capitalisme, però no pas res massa sistemàtic. I és per això que tots aquests anys els han emprat estudiant, explicant com llegir, com completar l'obra de Marx. Darrerament, fins i tot ho ha fet amb vídeos al YouTube, té tota una sèrie de vídeos al YouTube que no són res més que les seves lliçons, les seves allò, fent classe, el mateix que ha fet tots aquests anys amb els seus alumnes, que ha estat un projecte que ha impulsat, no pas ell, però sí algun dels seus col·laboradors, s'ha convertit en un projecte col·laboratiu impressionant. Us haig de dir, si a algú li interessa i té la paciència de mirar-ho, al YouTube és fàcil de buscar, perquè les lliçons, o sigui, els vídeos, doncs, estan sent subtitulats voluntàriament, doncs, amb diversitat d'idiomes, etc. Tot plegat per això, per fer que aquesta lectura de Marx, en particular, del Capital, que és el que fan, que la lectura tan detallada que fa Harvey del Capital doncs es pugui difondre. Tant va ser l'èxit d'aquests vídeos, s'ha de dir, s'ha d'afegir entre parèntesis, que Harvey és un professor excel·lent, és un comunicador excel·lent, o sigui, és un orador. Si ara estigués fent la presentació aquí, estaríeu tots amb la boca oberta i no porta mai ni un paper, no de res, però té un cap així d'estructurat i fa sempre unes conferències magnífiques i les classes també són magnífiques. Però tant ha estat l'èxit d'aquests vídeos de YouTube, que estan superben estructurats, organitzats, que s'han traspassat directament tal qual amb un llibre. I ara s'han editat doncs, llibres de com llegir el Capital amb, doncs això, amb, segons David Harvey. Bé, segueixo. Diu el David Harvey que el mètode dialèctic porta a establir relacions entre els elements del sistema, a capturar el moviment, el dinamisme, la fluïdesa del capitalisme. El capitalisme no és res, sinó es mou. Qualsevol, diguem-ho així, qualsevol bloqueig en la circulació de capital condueix inexorablement a una crisi, el fa entrar en crisi. Per tant, constantment necessita moure's. I aquí és on sembla que on té sentit encara més parlar en termes geogràfics, perquè el moviment exigeix un espai on produir-se. No? On el David Harvey ha fet l'esforç més, gairebé així, per utilitzar una gran paraula, gairebé més titànic, per contribuir d'una manera sistemàtica a la comprensió de les dimensions geogràfiques de l'economia capitalista, és amb un llibre que va fer l'any 82 que es diu Limits to Capital, o sigui, els límits del capital. El títol juga, no? És un joc de paraules, Limits to Capital, juga amb els límits del capital, els límits del capitalisme, és a dir, la seva inevitable tendència a la crisi, els límits que el mateix capitalisme es provoca, i juga amb això amb els límits del capital, l'obra de Marx, és a dir, allò que Marx va deixar inacabat i en especial l'absència d'aquesta dimensió geogràfica. En aquesta obra, que és de l'any 82, de la qual el David Harvey mateix es lamenta, que és l'obra que menys èxit ha tingut, la que menys elogis li ha reportat, de la que menys no ha vengut, bueno, això m'ho invento jo, no? Però vull dir que no, la que menys... No? El Harvey té una obra que ha sigut molt famosa, que segurament li ha donat diners molts i tot, que es diu La condició de la postmodernitat, la condició no postmodernity, que va publicar l'any 89 i que va ser com un boom
tremendo, no en geografia, en totes les ciències socials. I va ser una obra que se n'ha vengut. I ell diu que sí, que està bé, però que és un llibre que li va costar molt poc de fer. El va fer així com de seguit, diguéssim. No li va donar gaire feina. En canvi aquest, el del 82, el dels límits del capital, li va donar una feina horrorosa. I aquí el Harvey fa l'intent realment més seriós de desenvolupar aquesta perspectiva geogràfica en l'economia política marxista, incorpora fenòmens com la urbanització, el desenvolupament desigual, la interdependència i la competència interregional, la reestructuració de la divisió nacional i internacional del treball, etc, etc, etc. I ara, amb aquesta estona que em queda, a mi el que m'agradaria, com per mostrar tot això, com per exemplificar tot això, m'agradaria mostrar un parell d'elaboracions geogràfiques clau que Harvey desplega a partir del mateix Marx. I aquestes dues elaboracions geogràfiques, li dic elaboracions geogràfiques per no, sé, per no dir-li teories, perquè, no sé, perquè al final tot són teories. Aquestes dues són, d'una banda, el desenvolupament geogràfic desigual, i això es relaciona amb la teoria de les crisis. I en segon lloc, m'agradarà parlar d'un concepte que el Harvey ha propulsat en els darrers anys, que és el d'acumulació per despossessió, en el que contempla el neoliberalisme com una forma de, en termes de Marx, com una forma d'acumulació primitiva. Però vaig per la primera, el desenvolupament geogràfic desigual i les teories de les crisis. Com deia fa un moment, un dels límits del capital és la inevitabilitat de les crisis econòmiques que només poden ser resoltes reestructurant una i altra vegada el propi sistema capitalista. Segons la teoria de les crisis, i tal com l'explica Harvey mateix, hi ha una contradicció fonamental en el capitalisme que consisteix en que els capitalistes individualment, tendeixen a actuar agregadament contra els propis interessos de classe. És a dir, que la intensificació de la competència, perquè tothom vol guanyar més, la intensificació de la competència porta a la sobreproducció, a la saturació dels mercats i, al final, a la caiguda de la taxa de benefici, inexorablement. Així s'arriba a la sobreacumulació, és a dir, a un excés de capital disponible en relació a les oportunitats d'emprar-lo profitosament. Com que hi ha aquest excés de capital i no hi ha maneres d'emprar-lo profitosament, això porta a retallar els costos, el nombre de treballadors, porta a la desocupació. La desocupació incideix en la reducció del consum, la reducció del consum col·lapsa la demanda i es crea així una espiral negativa que condueix encara a retallar més els costos. Hi ha diverses possibilitats. Arribats a aquest punt, hi ha diverses possibilitats. La innovació tecnològica o la innovació organitzativa o abaratir els costos de treball, abaratir els costos com sigui. I d'entre les solucions per readaptar, per reajustar i reestructurar el sistema, en un lloc preeminent hi ha allò que Harvey anomena la solució especial, special fix en anglès. Una solució especial a les contradiccions internes del capitalisme. Deslocalitzant-se per abaratir els processos de producció, sigui en costos de treball, en regulacions legals, en seguretat ambiental, amb el que sigui. El problema és que amb l'expansió geogràfica, a la llarga no es logra altra cosa que intensificar la sobreacumulació i transferir a una àrea més gran el problema. El problema s'escampa, però no es soluciona. Desenvolupant una miqueta més aquesta idea, i qui l'ha treballat més explícitament, no ha estat el mateix David Harvey, ha estat el Neil Smith, un dels seus estudiants més destacats, més brillants. El Neil Smith va reflexionar, desenvolupar sobre la teoria del desenvolupament geogràfic desigual. El Neil Smith el coneixem sobretot per això, no? Per els seus treballs sobre la gentrificació. És el gran nom de les teories de la gentrificació. Però paral·lelament va estar treballant amb aquesta idea més abstracta, més teòrica del desenvolupament geogràfic desigual i, de fet, la gentrificació no seria sinó una expressió a escala urbana d'aquest desenvolupament desigual. Però què és? La idea clau
és que el capitalisme produeix sempre un desenvolupament desigual en l'espai. I aquesta idea, evidentment, doncs ja hi era present en Marx, alguns llocs prosperaven i atreien inversions a expenses dels altres. La cosa és que el capital, en aquest procés de creació de plusvalor, es caracteritza per dues tendències oposades, una contradicció. La necessitat de la mobilitat, de moure's, de trobar localitzacions més profitoses i alhora la necessitat d'una inversió fixa, almenys durant un cert temps, almenys fins que s'amortitzi aquella inversió. Això és el que Harvey anomena concretament l'special fix. I aquí juga amb el doble sentit de fix, la inversió fixada en l'espai, i solució, no? Fix, en anglès també és solucionar. Per això té mala traducció, jo tradueixo com a solució especial, però en anglès té aquest doble sentit que en català perdem. Per tant, hi ha una dimensió geogràfica en les tensions, en aquestes tensions dialèctiques del capital, que no està mai quiet, no pot estar-ho, però tampoc és completament mòbil, ha d'arrelar en algun lloc per continuar amb les condicions d'acumulació. La cosa és que el procés de desenvolupament econòmic, quan les coses van bé, i aquesta és la contradicció del capitalisme, en el procés de desenvolupament es van debilitant els seus propis fonaments. Si tot va bé, els salaris pugen també els preus del sòl, hi ha menys desocupació, com que hi ha menys pressió en el mercat de treball, els sindicats també estan més forts. A la llarga, tot això no pot portar sinó a reduir la taxa de benefici. Amb la qual cosa, d'altres regions més pobres, de cop es tornen atractives, perquè tenen costos més baixos i perquè deslocalitzar-se avui en dia doncs no costa tant. Per tant, el capital es belluga de les àrees més desenvolupades a les que ho són menys. Per tal de què? Per tal de mantenir els nivells de benefici. I aquest desenvolupament desigual, aquesta és la teoria, es produeix a totes les escales, es produeix des de l'escala global, entre els països rics del nord global, com es diuen ara, i els del sud, jo que em deien abans els subdesenvolupats, el més local, no? Dins de divisions urbanes, entre àrees superriques i àrees doncs, de marge. I aquests processos, a més, són extremadament dinàmics. És a dir, que una regió central en un moment donat pot caure en crisi al següent, com hem vist tantes vegades, fins i tot en història recent, vaja, que ho hem viscut. No? O sigui, en resumen, que tenim una enorme mobilitat espacial que no és sinó una solució necessàriament temporal per fer front a les inhabilitats de la crisi. I ara ho poso per acabar aquest apartat en paraules del propi Harvey. Diu així, diu, cada capitalista, actuant en el seu propi interès i esforçant-se per maximitzar els seus beneficis sota les pressions coactives de la competència, tendeix a expandir la producció i a canviar les localitzacions fins al punt que desapareix la capacitat per produir més plusvalor. Existeix, segons sembla, una versió especial, una versió especial de la tesi de la taxa decreixent de guany de Marx, que és un comentari, crec, ben interessant. Però de moment el deixo aquí i passo ràpidament a la segona qüestió de la que volia parlar, a la segona d'aquestes elaboracions geogràfiques a partir de Marx, que és aquesta noció de l'acumulació per despossessió. És una idea que forma part dels treballs més recents de Harvey, en particular la va expressar i li va donar cos al seu llibre que es diu El nou imperialisme, El nuevo imperialismo, que és del 2003. I aquí Harvey, la veritat és que va recolzar més directament en Lenin i en Rosa Luxemburg, és a dir, en les teories de l'imperialisme, però el fil teòric, sens dubte, ve del mateix Marx. Harvey ha analitzat de manera molt interessant, em sembla a mi, aviam si us ho transmetro perquè em sembla molt interessant. Harvey ha analitzat el neoliberalisme com un gran èxit des del punt de vista de la restauració de poder a les classes dirigents, però alhora com un gran fracàs econòmic i que només se sosté per la força de la propaganda dels mitjans de comunicació, dels think tanks neoliberals, etc. Perquè efectivament el neoliberalisme, això no és que ho diu el Harvey, però no només,
El neoliberalisme s'ha convertit en un discurs hegemònic que té efectes generalitzats en la manera de pensar, en les pràctiques politico-econòmiques, fins al punt que s'ha incorporat al sentit comú i ens amaga una mica, ens impedeix veure el que està passant amb altres ulls. El discurs del neoliberalisme és molt potent. Era necessari per legitimar tot el que ha passat, diguem-ne, doncs, com des dels finals dels anys 60, si voleu, quan va començar a quedar clar que aquell capitalisme integrat, que n'hi diuen alguns, del període de postguerra, aquell capitalisme on havia un acord entre capital i treball, amb el suport d'un estat més o menys intervencionista, que posava gran atenció al benestar social, o sigui, l'estat del benestar, tot això començava a deixar de funcionar. Que dèiem, quan no funciona, el capitalisme s'inventa com reestructurar-se. I des de llavors, totes les reformes han anat en la direcció de buscar, doncs, el restabliment d'unes condicions apropiades per la revitalització de l'acumulació de capital. Llavors, per Harvey, això és una idea fonamental, el gran assoliment del neoliberalisme ha estat redistributiu més que no generatiu. No ha creat riquesa, però l'ha redistribuït d'una manera diferent. De quina manera? Doncs de les classes baixes a les classes altes, dels països pobres als països rics. Per explicar-ho, s'ha servit d'aquesta noció, precisament, de la noció d'acumulació per despossessió. Aquesta noció d'acumulació per despossessió no seria sinó una continuació d'aquelles pràctiques que Marx havia anomenat acumulació primitiva o acumulació original en les primeres fases del capitalisme, no? Pues la conversió en mercaderia de terres i la seva privatització, la conversió de diferents modalitats de drets de propietat en propietat privada, la supressió dels drets als comuns, l'apropiació colonial i neocolonial dels recursos naturals, el comerç d'esclaus, el que vulguem. En la fase actual del capitalisme, aquest capitalisme que està caracteritzat per la desregulació i per la financiarització, l'acumulació per despossessió, que seria aquesta nova versió de l'acumulació primitiva de Marx, es manifestaria en quatre àmbits que enumero i comento molt breument. En primer lloc, la privatització. De què? Dels serveis públics. De l'aigua, de les telecomunicacions, del transport, dels serveis socials, com l'habitatge social, l'educació, la salut, les pensions, la privatització d'institucions públiques, les universitats, les presons, fins i tot la guerra està privatitzada. Segon àmbit, la financiarització. La desregulació ha permès, diu Harvey, que el sistema financer es converteixi en un dels principals centres d'aquesta activitat redistributiva, dels pobres als rics, a través de l'especulació, del frau, per exemple, la crisi hipotecària, crec que n'és un bon exemple. Tercer lloc, la gestió i la manipulació de les crisis. Diu que la creació, la gestió i la manipulació de les crisis en aquest escenari mundial, que és el que vivim, s'ha convertit en un art de redistribució deliberada de riquesa dels països pobres als rics. Exemple, la crisi del deute. La crisi del deute orquestrada, gestionada i controlada per racionalitzar el sistema i per redistribuir els actius durant les dècades dels 80 i dels 90. I quart àmbit d'acumulació per despossessió, les redistribucions estatals. L'Estat, que cada cop s'ha transformat més en un conjunt d'institucions neoliberals, més en un conjunt d'institucions al servei d'aquesta reestructuració capitalista, s'hauria convertit en l'agent principal de les polítiques de redistribució, revertint o invertint el flux de les classes superiors a les inferiors, que era el propi de l'època d'hegemonia socialdemòcrata. I com ho fa? Ho fa, abans que res, ho fa amb privatitzacions amb retallades de les despeses socials que sostenen els serveis socials. Bé, les tàctiques redistributives del neoliberalisme són molt àmplies, molt sofisticades,
molt emmascarades per maniobres ideològiques, per això ens costen tant de llegir i d'interpretar moltes vegades, però que sí veiem, i això no se'ns escapa, és que són devastadores per la dignitat i per el benestar social de poblacions i de territoris que són especialment vulnerables. Per això no és estrany que provoqui el sorgiment de resistències, de recerca d'alternatives. Per això no és estrany que tornem a Marx. I en les darreres dècades hem vist sorgir moviments molt diferents, moviments socials, vull dir, moviments molt diferents dels que estàvem habituats pel seu tipus d'organització política, cada cop menys semblant a les estructures polítiques de partits i sindicats tradicionals i cada cop amb una voluntat d'incidir més en un conjunt de població. Alguns d'aquests moviments precisament posen l'accent en la recuperació d'allò comú, d'allò que havia estat comú, d'allò del qual ens hem vist desposseïts, sigui l'espai públic, siguin els serveis públics, sigui l'aigua o sigui la memòria col·lectiva. No cal, no necessàriament han de ser tot material. La despossessió es manifesta en moltes esferes, la simbòlica inclosa. Bé, en conclusió, i acabo, en conclusió deia al començar que el retorn a Marx és gairebé inevitable a partir de la constatació d'aquesta... de la constatació de les conseqüències destructives i desigualitàries d'aquest capitalisme global desregulat i desbocat i que sembla especialment voraç. Jo no tinc cap dubte de que la teoria marxista i les seves derivacions ens són útils per entendre el funcionament i fins i tot la possible evolució d'aquest sistema capitalista, d'aquest sistema capitalista global. Jo crec, no crec que sigui l'únic, que la veritat, tot és tan complicat i tan complex que això dona moltes claus, ajuda molt a veure, i clar, segurament no és suficient, hi ha moltes altres dimensions en les que posar atenció, no? Abans citava una, no? La ideologia, la construcció de discursos, aspectes culturals, les resistències, com deia, el gènere, la dimensió de gènere, que fins ara ha estat absent. Però la teoria marxista jo crec que n'és una part imprescindible per entendre el que està passant. I avui, amb això que he estat parlant, jo el que he volgut posar de manifest, sobretot, és que la dimensió geogràfica de tot plegat és essencial per comprendre en definitiva de què va això del capitalisme. I jo ho deixo aquí i moltes gràcies. A veure, queden, no és que quedi molt temps perquè ja hi ha l'altra conferència, però si algú dos vol fer alguna pregunta i iniciar algun debat, l'Antoni Montserrat ja aixeca el dit, doncs va, que comenci. Sí, jo el poc que he llegit de Harvey em sembla que és molt interessant la idea aquesta del trade-off entre possessió i explotació. És a dir, Marx està centrat en el tema de l'explotació. La desposseïció també surt a tot al llarg de Marx. Surt quan parla això de l'expulsió dels pagesos dels camps i en parla als dos capítols últims del primer volum, l'acumulació originària i les colònies. Però hi ha una cosa que apareix de la idea d'acumulació originària que és que Marx és com si la població posterior no necessités la violència que s'exerceix en el procés de revolució originària del capitalisme. I és possible que ara la despossessió es continuï fent amb violència. Jo diria que sí. Jo crec que aquest és un element que completament és que posa de relleu una mica el que està implícit a Marx. Respecte gènere, respecte espai, etc. Sí. Sí, però també perquè de violència n'hi ha de moltes menes, diguéssim. Hi ha la violència física, però n'hi ha d'altres menes també. Sí, bueno, només li estava donant la raó. Alguna altra pregunta? Si no ho deixem, perquè ha de venir un altre senyor.
potser amb els autors marxistes posteriors, com el mateix Lenin o en Bukharin, hi hagin elements ja de la dimensió especial del marxisme que també caldria potser clavar-hi un cop d'ull. Sí, no en tinc cap dubte que se li ha donat un cop d'ull també i s'han incorporat aquestes idees. Disculpo si he simplificat en excés, però... Has donat voltes a com explicar que hi hagi un gran geògraf anarquista en el canvi de segle del XIX al XX, on va ser Agaclí, i no hi hagi una figura semblant estrictament dins del marxisme. Quines claus ho podrien explicar, això? No ho sé, és una pregunta molt complicada, està molt bé la pregunta. Jo crec que el que... Des de l'anarquisme és més fàcil veure l'espai, perquè té una dimensió més propera. I des del marxisme, a vegades es té una visió més abstracta que fa difícil incloure l'espai perquè és una variable difícil d'incloure. Però per què històricament teníem l'Elisée Reclus i algun altre? No? Teníem el Príncipe, no? Teníem el Kropotkin. L'anarquisme va donar grans geògrafs. I no tenim grans geògrafs marxistes en aquell moment. Podíem haver tingut, però no és el cas. Pues mira, malament per nosaltres, perquè hem tingut més feina després, però no ho sé respondre bé, la veritat, però hi haig de pensar. Si em permets, en el debat... No, vull dir, jo penso que és que la geografia, en el naixement i en aquells moments, hi ha una geografia molt institucionalitzada. I això és una diferència fonamental. Reclí no està institucionalitzat, va per lliure, pot expressar-se, i a la geografia acadèmica, que està tenint un moment interessant lligat també a la geopolítica i a les visions mundials, sobretot a la geografia francesa, també a l'alemana, doncs, esclar, estan encasillades en aquell academicisme i amb els mandarins que manen i que volen un determinat tipus de geografia. També. Penso que és també, és un element, sí. Finito. Bé, doncs, ho deixem aquí i moltes gràcies a la Núria per aquesta exposició que ens ha fet. Bé, comencem la tercera i darrera sessió d'aquestes dues jornades que hem dedicat a celebrar i a commemorar el bicentenari del naixement de Carles Marx. Heu vist que hem fet una excursió per temes de sociologia, de filosofia, de comunicació, de geografia i ara potser més pròpiament d'economia. Tot i que el ponent no pertany a la Societat Catalana d'Economia, és el nostre delegat a Londres, podríem dir, això com que ho dic en català, però parlarem d'economia. I en aquest sentit... Vull dir dues coses. Una, o tres, més ben dit. Una primera, un agraïment a les societats, a totes les societats que han col·laborat amb la realització d'aquest bicentenari, sigui la de sociologia, la de filosofia, la catalana comunicació, la geografia, la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que encara que no ha col·laborat amb el sentit d'una ponència, sí que ha col·laborat amb el sentit... d'una difusió d'aquest acte i, evidentment, de la Societat Catalana d'Economia. En segon lloc, vull fer explícit un agraïment molt personal i molt intens en el nostre secretari, l'Antoni Montserrat, perquè ha sigut l'ànima de celebració d'aquestes jornades i ell crec que es mereix el nostre reconeixement per tota la tasca que ha dut a terme, perquè ho ha fet ell, els altres membres de la Societat Catalana d'Economia, començant pel president i seguint per altres membres de la Junta, per la secretaria, etc. Doncs l'hem seguit, però ha sigut ell l'ànima. I en tercer lloc, ja així, quan acabem, ja no m'hauré d'acomiadar, perquè he d'excusar l'absència
de la senyora Maria Coromines, que volia estar aquí, però li ha sorgit un inconvenient acadèmic a la universitat i, per tant, no podrà estar aquí, que volia fer ella la cloenda de l'acte. La Maria Coromines és la presidenta de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans i és la persona, diguem-ne, dins de la qual hi ha quatre de les entitats que hem col·laborat aquí que estan dins d'aquesta secció de l'Institut d'Estudis Catalans. En aquest sentit, doncs, finalment, vull agrair-vos a tots la vostra presència, però, com que no m'heu vingut a sentir a mi, sinó que heu vingut a sentir en el professor Simon Mohon, li vull deixar la paraula a la nostra companya de la Junta, Lourdes Beneria, que el coneix, que és la responsable del grup de treball d'economia crítica que tenim a la Societat Catalana d'Economia, i ella, amb aquesta doble perspectiva de responsable d'això i coneixedora del senyor Simon Mohon, li demano doncs, que en faci la presentació i després, finalment, quan acabi l'exposició, el senyor Simon Mohon, doncs, que moderi el col·loqui o el debat en aquest sentit. Repeteixo, moltes gràcies a tots, moltes gràcies a l'Antoni, moltes gràcies a les societats i Lourdes, sisplau, presenta el senyor Mohon. Sí, amb molt de gust presento el Simon Mohon. Em sap greu que sigui l'última conferència del dia, perquè a més és economia, l'economia tots tenim aquesta idea de que és una mica, com diuen en anglès, heavy, o sigui, una mica més difícil, i potser hauria sigut el començament millor que el final, però de totes maneres jo diria, com es diu també en anglès, last but not least, el darrer, però no el de menys. L'economia és molt, molt bàsica i per Marx també. El Simon Mohon, que estic presentant, és un economista anglès, professor, ha estat, ara és emèrit d'economia política a la Queen Mary University a Londres. Ella va ser professor des del 1973 i fins que es va jubilar el 2011. Però a part del Queen Mary ha ensenyat a d'altres institucions, com per exemple l'American University als Estats Units, o també la Universitat de Shanghai, als Estats Units també la New School ha fet classes allà, i la Universitat de Sydney, o sigui que té una llarga experiència internacional també. És membre de diverses associacions internacionals relacionades amb economia política, membre actiu ha estat, i té una llista llarga de publicacions relacionades amb l'economia marxista i més concretament sobre la teoria del valor i preus. Però també hi ha molts altres temes, per exemple, sobre l'estructura de classes i sobre distribució, té molta, amb tants anys té una llista molt llarga, i també sobre temps improductiu, per exemple, ha estudiat el cas dels Estats Units durant un període que ara mateix no recordo. Però així a nivell personal voldria mencionar una publicació d'ell que he recordat al pensar en la presentació, perquè jo conec un article d'ell des de fa molts anys, que també tinc anys d'haver llegit el Simon Mohon. Ell i la seva companya, la Sue Himmelwhite, van escriure un article publicat el 1977 sobre domestic labor and capital, el capital i l'economia domèstica. En un moment, 1977, quan tothom començava a pensar que des del feminisme hi havia d'haver un esforç a teoritzar la part econòmica del treball de les dones, en aquest cas l'economia domèstica, el treball domèstic. I el seu article va ser molt important en aquell moment. És un article que realment ha esdevingut un article clàssic, encara s'utilitza ara, jo l'he utilitzat moltes vegades a classe, per exemple. I ens diu el temps que fa que el Simon està escrivint sobre qüestions, no sobre feminisme, però sí sobre l'aplicació del marxisme a l'economia. Sense res més, li passo la paraula al Sant. Go ahead.
Well, so far I have no idea what anybody has said, but thank you very much for inviting me. And I am aware that I speak no Catalan, no Spanish, so this will be in English. And I know that for you, English is not your first language. So I have written quite detailed slides, and I will speak to these slides quite faithfully. And I hope that will make it easier. So, let us begin. So, what's this lecture about? So suppose that we consider a class society in which a surplus is produced. So a very general specification. And we will also suppose this society is a market economy in which buying and selling is the normal thing to do. Okay, so it's, in sort of Marxist jargon, it's a generalized commodity production economy or a capitalist economy. So what this lecture is about is the question, can we construct a theoretical account that simultaneously, first of all, demonstrates and explains exploitation, and secondly, understands competition and prices? Or to put the issue a little bit differently, are the Marxian theories of exploitation and competition compatible? Can we combine them? Now, this is an important question, and for Marx, it was important because pre-capitalist modes of production were transparent. It was pretty obvious what the class structure was. It was pretty obvious that there was exploitation, that one class lived off the labor of another class. In pre-capitalist societies, this is not difficult to understand. But in capitalism, it isn't obvious, and Marx, in many respects, saw his purpose as demonstrating just how it was that capitalism was an exploitative mode of production, and what its dynamics were, how it developed through time. So here's a list of things one can just draw from Marx about what he thought the developmental dynamics of capitalism, what they embraced, what they included. And I'm not going to talk about any of these, okay? I'm not going to talk about any of them, but they're all things one can draw from his work. So I will just read them very quickly. The alienation of the worker from the production process and the product, the subordination of the worker to technology, a very authoritarian and hierarchical division of labor within the firm, and a completely anarchic division of labor outside the firm, growth in the size of firms, the importance of credit, rising labor productivity as a characteristic feature generated by technical progress, a technical progress that is generally labor saving and means of production using, a rising rate of surplus value, unemployment as a regulator of wages, the internationalization of trade, of production processes, and of finance, and most importantly, the alternation of periods of growth and accumulation and periods of crisis. So all of this we can find in Marx's economics. And that's very powerful because that is a description, in many ways, of how capitalism has developed over the last 100, 150 years. But a major critique of Marx since
really since the 1890s, with starting with Boehm Bawerk, a major critique of Marx has been aimed at the economic foundations of his analysis, that is, aimed directly at the labor theory of value. So what I want to do in this talk is basically to show you that this classical critique, if you like, this critique of the labor theory of value is wrong, and that Marx's approach should be celebrated rather than condemned. So I'm here, if you like, to defend the labor theory of value against its critics, but to do it in a particular way. And in order to understand this, I'm going to use a historical perspective. And I'm going to start with Adam Smith and then say a little bit about Ricardo before I talk about Marx. So for those of you who are economists, this, I hope, will be fairly familiar. So let's start with Adam Smith. So first of all, he considers a very primitive economy. There's no private ownership. Land is held in common. There's no non-labor means of production at all. It's just labor. And he presumes this labor is mobile. It's not fixed. It can move. Perfect labor mobility. And Adam Smith's question then is, if we have this sort of economy with perfect labor mobility, at what rate will commodities exchange? And his answer in 1776, his answer was, well, commodities will exchange determined by how difficult it is to produce each commodity. And that measure of difficulty, he thought, was best expressed by labor time. Now, I'm going to call this a commodity law of exchange. Right through this talk, this is going to be the commodity law of exchange. Commodities exchange according to how difficult it is to produce them, and how difficult it is to produce them depends on their labor time, the labor time it takes to produce them. So this will be the commodity law of exchange. Then Adam Smith said, well, suppose we now consider a capitalist economy. So there now is private ownership of land. There is private ownership of factories and machines and raw materials and so on, all the non-labor means of production. And we will also suppose that capital is mobile, perfectly mobile. It can move between different branches of production. Then, in long-run equilibrium, Adam Smith thought that competition must equalize all rates of return. And this is a very simple idea. If I can earn more profit here, then I will go here. That's what I will do. And in this long-run equilibrium, there will be a set of prices at which all rates of return are equalized. And Adam Smith called these long-run equilibrium prices natural prices. He saw them as centers of gravity around which market prices would fluctuate. And he also has some analysis of these fluctuations. He thought that if there is a difference between market price and natural price, then there would be an invisible hand process which would tend through time to eliminate those differences. But at the same time, there are always changes in technology and changes in demand, so we may never get there. It's a continual process. So a continual, what we would call in economics, a continual arbitraging process. You've got a continual adjustment towards an equalized rate of profit, but at the same time,
continual displacement as technology changes, demand changes, and so on. Now, this long-run equilibrium, this long-run price equilibrium at which all rates of profit are equalized, I'm going to call the capitalist law of exchange. So we're going to deal with two laws, a commodity law of exchange and a capitalist law of exchange. Okay, well, Adam Smith quickly realizes that if soon as you've got private ownership, you've got a wedge being driven between what he called labor commanded, which we would understand as price, and labor embodied, which we would understand as cost. And that is because the capitalist law of exchange and the commodity law of exchange, they're different. The commodity law of exchange says prices are labor value prices. So labor commanded and labor embodied are the same thing. But once you get private ownership and the capitalist law of exchange, then labor commanded, or price, and labor embodied, or cost, are different because the price has to cover profit and interest as well as wages. So faced with this, what does Adam Smith do? He says, no more labor theory of value for me. I'm going to have a different theory of price, and he develops his account in a different way. So in terms of the terminology I'm using, Smith abandons the commodity law of exchange. So how would we evaluate Adam Smith? What's the sort of balance sheet? Well, there's certain successes, certain achievements of Smith. He has a more or less, I mean, I'm clearly oversimplifying and so on, but he has a more or less explicit capitalist law of exchange. He understands competition tends to equalize the rate of profit. He defines natural price. He distinguishes natural price from market price. And he has this arbitraging process, this process of the invisible hand. So all of that, very successful in Smith. And in addition, at least in the early pages of The Wealth of Nations, he has a very primitive commodity law of exchange, a very crude labor theory of value. But his failure was, well, he couldn't combine them both. It was not possible. So he couldn't apply his labor theory of value to a capitalist economy. So now we jump 40 years to Ricardo, 40 years after Smith. And Ricardo does successfully generalize Smith's labor theory of value. He is able to apply it to a capitalist economy. And for Ricardo, prices are determined by both the living labor employed, or the direct labor performed, and the labor that was performed to make the means of production that are now being used. So, if you like, sometimes called direct labor and indirect labor, or sometimes very crudely, living labor and dead labor. For Ricardo, both were important in determining price. Now, Ricardo assumes that all the different types of labor, different skills, different intensities of work, and so on, he assumes they can all be reduced to a common standard. And he pays no attention as to how this might be done. But we can just leave that on one side. So, measuring in this common standard, whatever it is, Ricardo says, price ratios are indeed labor ratios, embodied labor ratios. But now he comes across a difficulty. His commodity law of exchange says price ratios are embodied labor ratios. That is, and where you understand the embodied labor now
as the sum of the direct and the indirect labor performed to produce a commodity. At the same time, he just adopts Smith's capitalist law of exchange. Prices for Ricardo are Smith's natural prices. And each price is the sum of costs marked up by an equalized rate of profit. The problem that Ricardo quickly discovers, and Malthus and McCulloch, two of his contemporaries, write him letters saying, pointing this out forcefully, that actually Ricardo has got himself into a logically contradictory position. Now, why is this? So let's imagine two firms, firm A and firm B, and they each produce the same output, okay? The same output. And they each advance the same amount of capital. Just suppose. Because they produce the same output, the price must be the same for each firm. Competition will ensure that. Because they advance the same total amount of capital, their costs will be the same. And if they each get the same amount of profit, then their individual rates of profit will be the same. But suppose their technologies of production differ. We're saying each firm advances the same amount of total capital, but suppose now firm A employs a lot of labor and not much means of production, and firm B employs very little labor and a lot of means of production. Okay? The total amount of capital each firm advances is the same, but it's differently divided as between labor and means of production. So for Ricardo, that must mean firm A, the more labor-intensive firm, is going to produce a lot of value. Lots of labor, lots of value. And firm B, not much labor, therefore not much value. So firm A is going to produce a lot of surplus value, and firm B only a little surplus value. Because firm A has lots of labor, firm B doesn't have very much labor. So their rates of profit will be different. Because rates of profit, in this very sort of simple example, is just profit divided by investment. The investment we have supposed is the same, the total investment, but the profit will be different because the labor is the direct labor is different. That's not how capitalist competition works. On the other hand, if we accept the capitalist law of exchange and profit rate equalization, then there must be some value transfer from firm A to firm B. Because if the rate of profit is equalized, firm A has too much surplus value, firm B too little, so firm A somehow or other has to transfer surplus value to firm B in order that they earn the same rate of profit. If that happens, it can only happen through the market. And how it happens through the market is that firm A sells its product at less than what its value would suggest, and firm B more than what its value would suggest. But then prices do not reflect labor values. So there is a logical contradiction. Either, it seems, for Ricardo, the capitalist law of exchange applies, and then the commodity law of exchange doesn't, or the commodity law of exchange applies, and the capitalist law of exchange doesn't. And for Ricardo,
Ricardo was forced to recognize this, and basically he struggles with it. He can't reconcile the two problems. So this was effectively the analytical position by the early 1820s. Okay, this was the position. These two ways of thinking about prices, a commodity law of exchange and the capitalist law of exchange, don't fit together. Okay, I'm now going to jump some slides because we don't need this. Did Ricardo resolve the problem? No. Has the problem resolved? Perhaps. We don't need that. Okay, so let's now go to Ricardo, as we did for Smith. What's the balance sheet for Ricardo? Well, he does successfully generalize Smith's commodity law of exchange. So that's good. He insists all the time that both laws apply to a capitalist economy, despite Malthus and McCulloch saying, you can't say that, it's impossible. Ricardo says, I think it's true. All the time he says, I think it's true. What were his failures? Well, he never really looks very hard at the labor in underlying the commodity law of exchange. And he couldn't resolve his logical difficulties. He just couldn't. He eventually has to retreat and says, well, I have a 94% or a 93% labor theory of value. But it's a retreat. Okay. And now we jump ahead another 40 years or so to Marx. Now, I've emphasized Ricardo doesn't pay much attention to labor in his labor theory of value. Marx does. Marx pays a lot of attention to it. He regards the labor as abstract, as simple, as social, and as necessary. Okay, and he has quite a lot of discussion of this. But what I want to do is basically to jump to the idea that he regards the production of any commodity, requires a certain fraction of society's total labor time. And as values for Marx, commodities differ only in what that fraction is, as values. As use values, of course, they differ in all sorts of ways. But as values, they differ only in that fraction of total labor time that their production takes. He also argues that this for Marx is the substance of value and the form of value as exchange value. Quantities can be quantitatively compared in terms of homogeneous units of money. So in terms of the substance of value, we have homogeneous units of time. In terms of exchange value, or the form of value, we have homogeneous units of money. So notice here how, and I'm deliberately spinning this, the argument runs from the total to the individual. Okay. Now, just if we let P be price and lambda be value, then for Ricardo, the commodity law of exchange says a price ratio is equal to an embodied labor ratio for any two commodities, I and J. Now, if that's true, then their value price ratios, if you just cross multiply, their value price ratios are the same for all commodities. So we're going to say, well, this common price value ratio, or value price ratio, I'm going to let it be a price value ratio. I'm going to call this common ratio lambda with a subscript g. So for Marx, Marx works in terms not of price ratios and embodied labor ratios. For Marx, price equals value divided by this constant. What does this constant do? Well, it converts hours into money. You can't say
3 hours equals £1 because you've got hours and money. It's impossible. You can't equate them like that. You need something that converts hours into money, and that's what this constant is doing. It has a dimension that's a bit difficult to understand because it's hours per unit of money. And we're going to call it the value of money. Why have I used the subscript G? G is gold. Okay. So for Marx, the price of a commodity is its value divided by the value of money or gold, value of gold. But we know that for Ricardo, different time structures of embodied labor, different ratios, the different ways in which technologies require units of labor and units of means of production, for Ricardo had discovered that price ratios and embodied labor ratios are not in fact the same. Ricardo doesn't like this, but he's forced to accept it. And Marx too finds something similar in using a different language. Marx talks in terms of compositions of capital, but again, price of an individual commodity is not its value divided by the value of money. So we know that exchange in a capitalist economy is typically unequal exchange. Any individual capitalist will gain or lose value in money terms compared with the money value of the labor embodied. So we know that. Ricardo was right. I mean, the contradiction Ricardo had discovered is a real contradiction. So that means that the commodity law of exchange requires reformulating. And I'm going to argue that that's what Marx does, or that's how we should interpret what Marx does, which is a slightly more honest way of putting it, I suppose. Okay, so Marx derives the homogeneity of commodities as values from the fact that each commodity requires some fraction of total labor. So let's start with this total. Let's start with this total labor. And then let's say, in any society, capitalist society, at any time, this total labor in hours and what it produces in total in money are the same thing. They're different expressions of the same thing. That is, total hours worked and total net output in price terms are just different ways of expressing the same thing. And we're going to call this a conservation principle, applying to the whole system. Total value added is performed by labor and conserved in exchange. Capitalist competition, we know, tendentially anyway, equalizes the rate of profit. We know this can only happen through transfers of value in the exchange process. But our conservation principle says, in the aggregate, for value added, these gains and losses will add up to zero. So for Marx, the commodity law of exchange is a macroeconomic law applying to total value added. It doesn't hold at the level of the individual commodity, it holds for the aggregate of commodities making up net output. So we can put this slightly more formally. So we know what the structure of the commodity law of exchange is. Price equals value divided by the value of money. So for total net output, in price, that's just PY, equals value, that's just H, the total hours worked, divided by the value of money.
Now, in Marx's day, you could say, well, maybe it was reasonable to think of money as gold. Okay? Maybe. I mean, that's debatable, but let's put it on one side because we certainly can't think of that today. So let's define the value of money, and now we'll leave our little G subscript behind and put an M for money. So lambda subscript M is the value of money. We'll just define it as the ratio of total hours worked at to the total price of net output. What does the value of money mean? Well, it answers the question, how much labor time on average does a unit of money represent? And its inverse, sometimes called the MELT, the monetary equivalent of labor time, answers the question, how much value in units of money does 1 hour of labor time create? Now, total value added in money terms to a reasonable degree of approximation is net domestic product. Total hours worked, well, we can find that out from input-output tables. That's straightforward too. So the value of money is not a metaphysical concept, it's a ratio of two things we know. It is therefore something that is empirically operationalizable. We can use it. So for example, the USA in 2010, what was US net domestic product? Well, it was $9,876.4 billion. And we get that straight out of the national income and product accounts. Okay? Now, that's an approximation to a sort of Marxian concept, but it's near enough. We're not going to go very far wrong. So we can, what were the total hours of labor? Well, we have to make some adjustment for productive and unproductive labor. I'm not going to talk about that because that will take me a long way away, but we'll just accept that. So how many hours of productive labor were there? Well, I've calculated this at 99,329 million hours. So we can answer the question, how much labor time does a $1 bill represent? Which is to say, what was the value of money in 2010? Form the ratio H over PY. We have the extra thousand because one's in billions and one's in millions. And the answer is the value of money was approximately 0.0101. What does that mean? 32.6 seconds per dollar. So a dollar bill represented 32.6 seconds of labor time. Or we can ask the inverse question, how much value in dollars did 1 hour of labor time create in 2010? So we just form the inverse, and the answer is about $99.43. Each hour of labor, on average, created $99.43. Okay. Now, the commodity law of exchange, I have insisted in Marx, expresses an aggregate conservation principle. Here are six questions. Is that its only application? First question. Second question. Is there any individual commodity to which the commodity law of exchange applies? Third question. Is there an individual commodity that is quite unaffected by considerations of different structures of production? Fourth question. These are all the same question. Is there an individual commodity whose price is proportional to its value? Fifth question. Is there an individual commodity whose exchange for a sum of money is in general an equal or equivalent exchange rather than an unequal or non-equivalent exchange?
And last question, is there an individual commodity to which the capitalist law of exchange does not apply? These are all different ways of asking the same question. If there is such a commodity, it's going to be a very peculiar one, because it's going to have to be outside of capitalist production relations so that the law of commodity exchange, law of capitalist exchange does not apply, but it also has to be a commodity so that the law of commodity exchange does apply. Is there such a commodity? Well, having asked all those questions, it's obvious I'm going to say yes, there is. There is one such commodity, which Marx calls labor power, the capacity to work. There's several things that are peculiar about labor power. First of all, it's an aspect of human beings. It's not separable from them. It's part of what it means to be human. And in capitalist society, human beings are not bought and sold. Human beings are not commodities. They're not somebody's private property. Capitalism is fundamentally different from a slave economy. In a slave economy, human beings are people's property. In a capitalist economy, they're not. Human beings themselves are reproduced outside of capitalist relations of production. We may want to say there are patriarchal relations of production, but whatever they are, they're not capitalist ones. Human beings are not produced for profit. So that means that all those considerations which are to do with the equalization of the rate of profit don't apply. Because human beings are not produced for profit. They don't apply. And if they don't apply to human beings, then they don't apply to labor power. So that means for labor power, the basic formula of the commodity law of exchange applies. Price equals value divided by the value of money. What's the price of labor power? The wage rate. Price per hour, the wage rate, W. What's the value of labor power? Let's just call it VLP, value of labor power. Okay? Just leave it like that, the value of labor power. So then we know from the commodity of law of exchange, the wage rate is equal to the value of labor power divided by the value of money. But in any economy, we know what the average wage rate is. And I've just told you what the value of money is for the US economy in 2010. So what's the value of labor power? Just cross-multiply. It's the wage times the wage rate times the value of money. So what would that mean in the United States in 2010? Well, the average wage rate of productive labor was $25.06. So what's the value of labor power? 25.06 multiplied by 0.0101, which is about equal to 0.25. What does that mean? Well, we can put the value of labor power slightly differently, because if the value of labor power is equal to the wage rate times the value of money, and we know what the value of money is, it's just H over PY, we can just substitute, and we find that the value of labor power is the wage share of productive labor in net output. That is to say, in 2010, in the United States, it's 25%. Or, if you prefer, for each dollar of new value created, the worker got 25 cents, the capitalist got 75 cents. Okay? So if you like, then the value of labor power is the proportion of total money value added that the working class, the productive working class, receives in exchange for 1 hour of collective labor power. And if you put it like that, that's another
macroeconomic concept. What determines this proportion? Well, this is a complicated question. It's determined by class struggle over the construction and implementation of social norms about what constitutes an acceptable standard of living. And of course, it's complicated by the fact that human beings live in households. They're not individuals. So there's a lot of complications here, but at this level of abstraction, we can say, okay, it's just about class struggle, about social norms that determine what is an acceptable standard of living. Net output that is not wages is just a rather general notion of profit that Marx calls surplus value, or the money form of surplus value, and the proportion of net value added that the working class does not receive is due to exploitation. Okay. What do we do here? The thing that I want you to take from this, and that is the reason for using this example from the United States, is that the labor theory of value, in this way of thinking about it, is not a metaphysical construct. It's an empirically operationalizable theory. And that seems to me to be extremely important. It also follows that total wages represent total hours of productive labor, total profit represents total surplus value, which represents unpaid labor time, and the rate of surplus value is just the money surplus value to wage ratio. So again, for the United States, in 2010, what's the rate of surplus value? It's, we said, capitalists get 75 cents, workers get 25 cents, so the ratio is 0.75 divided by 0.25, or 300%. Okay, what's important about this? Well, notice that what I have been talking about for Marx, it doesn't matter what prices are. It just doesn't matter. Prices might be prices of production, they might be market prices, they might be anything you like. The theory of exploitation is independent in Marx of what prices happen to be. Okay. Now that's really important because for Marx, the theory of exploitation is more fundamental than the theory of competition. His theory of competition has not got to contradict the theory of exploitation, and in this way of thinking about it, it doesn't. Prices can be anything. The theory of exploitation works through what I've called the aggregate conservation principle and the peculiarity of labor power as a commodity. So what are prices? How do we understand prices? Well, we know that labor is distributed across all sorts of different production processes. We know that prices are the means by which this distribution is effected. So prices do represent labor time. But that's all we can say. We can't say how much labor time. We do know that prices representing labor time will in general be different from the prices of the labor embodied in those production processes. But that's all we can say. We can think of this with a metaphor. And in fact, this is quite a common metaphor. We know that each capitalist firm exploits its own workforce. And you can think of it as contributing to a world pool of surplus value. It's a bit like a mountain lake. Lots of streams flowing into the lake. Lots of streams going into the lake. And each firm's labor force is a very, very, very small proportion of the world's labor force. So you might think, I don't know, Ford
employs a lot of people worldwide. But that's a tiny fraction of the world's working population. It's very, very small. So each firm contributes, at most, a very, very small proportion of the world's pool of surplus value. And then you can think of each firm drawing from this pool. So there are streams flowing out of the lake, going down into the valley. How much do they get from this pool? Well, that depends on their competitive strategy. There may be some of you here who have an iPhone, for example. Apple's competitive strategy so far has been very, very successful. Apple earns a huge amount of profit. That profit is not from Apple's own workforce in value terms. It's due to the success of Apple's competitive strategy. The fact that Apple has persuaded you that having an iPhone is a much better phone than any other phone. So this explains, this metaphor, if you like, explains why a firm's profit might only bear a very distant relation to the exploitation of its own workforce. But it also explains extreme cases. There are firms who draw on this pool and contribute nothing to it. Goldman Sachs, for example. Just an example at random. Goldman Sachs, KPMG, firms like this. So there are extreme cases of firms that contribute nothing to the pool but take out a lot. Land rents, finance, intellectual property royalties, ICT firms, and so on. All right, let's summarize. I've talked for long enough. If we assume a commodity-producing economy in which capitalists as employers allocate social labor, and labor and capital are perfectly mobile, then labor mobility will establish uniform wage rates for appropriate skill levels, or more generally, uniform rates of exploitation. And then we can generalize this and think about the commodity law of exchange and the theory of exploitation. Capital mobility ensures, tendentially anyway, the equalization of the rate of profit via the formation of natural prices. So this gives us the capitalist law of exchange and the theory of competition. How do the two combine? Well, for Marx, the capitalist law of exchange has no effect on the relation between total hours worked and the price form of total net value added. That I've called a fundamental conservation principle. That's how Marx reorients Ricardo's commodity law of exchange. It becomes a macroeconomic theory, not a microeconomic theory. But also, it doesn't apply to the sale of labor power for a wage, because there is no rate of profit to be equalized in the production of labor power. It just is irrelevant. So, applying the commodity law of exchange gives us a class theory of exploitation in the way that I've described. How did Marx then advance on Smith and Ricardo? We know Ricardo generalizes Smith's theory, but Marx reorients Ricardo's theory. He pays a lot of attention to the nature of labor. He develops the distinction between labor and labor power. He has a clear idea of class and exploitation. And he treats labor and capital generically, in effect, a macroeconomics of their relations. And he has a more developed account of the capitalist law of exchange than either Smith or Ricardo. He sees prices as bearers of social labor. He develops the idea of competition as systematic, non-equivalent exchange. He understands that surplus value is produced in locations different from where it is realized. And he provides a theoretical space for the development of notions of productive and unproductive labor. So,
Why should we celebrate the labor theory of value? Because for Marx, through the distinction between value and price, we can think of this as a window, if you like, through which we can understand how the capitalist economy works. Thank you very much. Thank you, Simon, for such an effort to explain the difficult issue, difficult questions. Moltes gràcies al Simon Mount per explicar un tema difícil per tots nosaltres, clarament, però difícil de totes maneres, i en anglès. Espero que hi hagin preguntes i que, mira, aquí en tenim una. O sigui que... Sí, you'll translate. And you'll translate. Yes, exactly. Lenny, thank you very much for your very clear exposition. I am wrong in thinking that, as it were, you put the lever on two supports. One of them is the distinction between productive and unproductive labor. From national accounting in the United States, I haven't seen the concrete figures for the 2010 national accounts, but the labor's share of total aggregate value statistically is computed about 60% of GDP. And then on the other hand, the other, as it were, the other support for your lever would be the monopoly power, i.e. competitive, the competitive position of the different firms acting in the economy would appropriate surplus, economic surplus, either in terms of value or in terms of money, doesn't matter, but they would appropriate it because of their competitive position, their monopoly power. Over the economy. Thank you. Okay. Yeah. Okay. You're quite right that the national income and product accounts, the national accounts of the United States, do not, unfortunately, distinguish productive from unproductive labor. So how did I do that? How did I make those estimates? The Bureau of Labor Statistics distinguishes between production and non-supervisory labor and supervisory labor, okay? So now, and what it understands by production and non-supervisory labor is basically people who have very little or no supervisory functions in the production process. It's then a matter of constructing aggregates of what one can loosely call production workers and supervisory workers, and using that, those aggregates, to distinguish in their national income and in their national accounts productive from unproductive labor. So one can do that, but you're right, it's not just the national income accounts, it's also using Bureau of Labor Statistics, okay? And it's messy. It's not any particularly easy thing to do. Incidentally, the United States is the only economy that I am aware of that makes this distinction in its labor statistics. So if you ask me, what is the same statistic for the United Kingdom or for Spain, I couldn't tell you. There is no data that enables one to do that easily. One can approximate it by using a circuit of capital approach and take those production processes that are purely devoted to the process of exchange, of converting finished commodities into money
or money into inputs. I mean, that's not so difficult. One can say there's retail trade, wholesale trade, finance, various business services, and so on. That doesn't deal with the hierarchies of production within a firm. So, for example, does one think that the CEO of Ford is a productive worker, for example? I mean, there are all sorts of difficulties one has to do. But anyway, so that's the productive, unproductive. So yes, you're quite right. If you just take the national income and product accounts for the United States, the wage share is 60%, 65%. Actually, it's a bit less of net national product. It's more like 50-something percent. But anyway, yeah, that's quite right. You need more than just the national accounts. In terms of monopoly power, yeah, competitive strategy is about the construction of, if you like, moats in such a way that you can get more. Those moats are rarely long-lasting, and I mean, we sort of think at the moment, for example, of Google and Apple and so on as having these moats, and it's very difficult to see how they can be broken. But firms come and go. Technologies develop. You know, who knows what in 10 years' time what the position of Google will be. I mean, at the moment, it exploits its network externalities very, very efficiently, but we don't know that that will continue. Similarly with Amazon, for example. So in that sense, you're right in terms of what you said. Una altra cosa, pregunta. Allà. Well, thanks a lot for very interesting talk. I come from a very different tradition in economic theory, but I really enjoyed it. Mm-hmm. But let me ask a couple of questions that were provoked by your presentation. Now, I was also puzzled by the 0.25 as opposed to two-thirds mm-hmm. or something like that, which is the usual number that we typically use. But you explained why you're using that. So that made me think that, well, if supervisory workers, you know, executives, managers, and so on, are, if we should think of them as non-productive, wouldn't it be in the interest of the shareholders, who are the ones who ultimately can decide, what is to be done within a firm, just to fire all those people who, among other things, they are usually paid high wages, no? So it would be in the benefit of shareholders just to fire them all if they are unproductive and increase the dividend that eventually gets paid to shareholders. So that's my first question. And my second question is more general. Couldn't one take a similar framework, but view things from the point of view of owners of a, say, a physical capital or whatever input is complementary to labor in the production of output, and then look at the capital income share as opposed to the labor income share, and come up with some volume. Maybe it would be 0.8, but that's not the issue, what the exact value is. And then conclude that, there is a sense in which owners of capital or these other input other than what you called labor power are being somehow exploited because, they are getting only a fraction of the value of the output that is produced using the input that they own. Okay, again, it would be a symmetric, treating it symmetrically, and of course the whole point, the whole
argument goes in the direction of saying, look, maybe we have to recognize that there is more than one input that is productive and that different inputs, in a sense, need each other. And, you know, there are formulations of product technologies in which, you know, for instance, the marginal product of labor would be zero if there was no other input that would complement it. Okay, let me take those questions in reverse order, because your second question is sort of more general. Ultimately, the assertion that only labor creates value and that the laboring process transfers values of the means of production to the final product, but the only new value is created by labor, that in a sense is just an assertion. And the theory is then, well, what can you do with that? What can you do with that proposition? Okay? If one starts with that proposition, then what can you do with it? And then the argument becomes not what are the ontological premises of Marxian economics, but rather how adequate is the theory you can construct on that basis to explain how capitalism has developed and what, to explain what Marx called its laws of motion, what one might say are its developmental tendencies through time. So for me, then the Marxian approach really stands or falls in terms of the success, in terms of the way in which one can use the theory to understand how the economy develops. It is perfectly possible to say, I don't think labor creates value, I think all factors of production create value in some way or other. But then the issue is, well, what do you get out of that? You know, the challenge would be, can you then construct a picture of how an economy develops on that basis, which in some sense replicates our observations of how real capitalist economies have developed? And comparison of theories, different theories that are constructed on different bases, is always, in the last analysis, it's always a little bit, you know, I think my theory is better than your theory. But really, it's how does one understand how real capitalist economies have developed? And that's the best answer I think I can give you to the very general question you raised about who is it that creates, what is it that creates value? If one goes to the first question, I think there's a misunderstanding here. Whether a firm's hierarchical, unproductive echelons of labor should be fired depends entirely on how much profit the firm earns. And if the firm does well, then they'll all get bonuses. If the firm goes if the firm goes close to bankruptcy, then the opposite. And I think that it isn't the case that individuals judge their relative worth, if you like, in terms of abstract categories like productive and unproductive in the way I've been using them. It's really, for an individual firm, it's entirely how much money does it make. Slightly more technically, Marx insists that when you have a developed division of labor, so that no individual is producing the whole product, they're producing a fraction, they're a fractional part of a complex production process, then that production process requires coordinating. You know, there have to be white-collar workers that say to, you know, in a typical, let's say, a car factory, well, you have to do this before he or she has to do that. It has to be in this order, and,
you know, I will organize the inputs in a just-in-time basis so that this happens, or whatever it is. That work of coordination is essential whenever you have a division of labor. Marx also says that the way in which the division of labor works in a firm under capitalism is very sort of pyramidical, it's very hierarchical and authoritarian. If you don't do as I say, you will be fired, okay? Or you will be disciplined in some form or other. And he regards the work of coordinating a complex division of labor, he regards as productive. He regards the authoritarian hierarchical aspects completely unproductive. Separating the two, when they're embodied in the same person, quite often, is something one can't do. So when I say, I propose that all supervisory workers be treated as unproductive, then inevitably there's going to be some approximation in that. But you know, the theoretical categories themselves don't allow of a neat categorization, and neither, of course, is the empirical data. But that's slightly away from your second question. I would say one other thing about the second question about where is the value increase to be found. For Marx, and this is different from the subsequent neoclassical tradition, he regards the process of production as a process whereby money makes more money. And the way in which it does this is money is then converted into commodities that are used as inputs in a production process, which produces outputs, which are then sold as commodities, which are sold for money. And Marx himself, it's another way of talking about the labor theory of value, sees the value creating process as entirely located within the sphere of production. And the conversion of finished outputs into money and the conversion of money into inputs ready for production, he doesn't regard as value creating at all. And neoclassical tradition would be completely different. So they are different traditions, and it really, the difference between them is what sort of picture do they present of how a capitalist economy works and how it develops through time. Teniu una explicació molt més completa del que ens ha explicat avui el professor Mom, penjada a la web de la Societat Catalana d'Economia, on es veu allí la discussió amb el marxisme analític. I per tant, la distinció, la discussió també amb els que apliquen una visió ricardiana de molts dels problemes de Marx. Allí jo crec que està explicat. I have explained that we have on our website your paper. Okay. So there's a model, a large explanation with all the discussion coming from Amartya Sen and other authors. A veure si hi ha alguna altra pregunta. I si no, ho deixarem ja aquí. Vale? We're going to stop here. Okay. Thank you again. I think that everybody understood you quite well. And asked questions in English, so I didn't have to translate it. Gràcies a tots per ser aquí. Mr. Mohun, thank you very much. And more expressively because we agree, especially your interest in making your presentation very understandable for us, and you're speaking very slowly in order that we can follow very clearly the explanation. Thank you very much for coming. It has been a very big pleasure for us. I moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra atenció. A reveure.